Williams. Buona tarda, benvenuto a questa seduta sulla Lugiana nordica e germanica. Io basicamente ho preso un momento di parola per una cosa benvenuta, non per dirmi, soprattutto per espressare l'agradimento in una lingua buona agli organizzatori e agli che partecipano a queste giornate. Enhorabona per la magnifica taula de debat d'ahir i per aquesta jornada tan rica, tan variada, tan exhaustiva, per l'entusiasme i pel rigor. Jo, tot i que sóc romanista, alguns que coneixeu de fa temps, com en Joan, sabeu que fa molt temps que defenso eixamplar el marc geogràfic dels estudis medievals, que per tradició acadèmica a la UB graviten molt en l'òrbita de la Mediterrània. Des de l'IRCUM penso que hem de ser un element dinamitzador en aquest sentit. Bé, ja intentem fer cosetes com impulsar jornades com aquesta, com perfilar beques de recerca orientades a aquesta temàtica, i com treballar també doncs, per construir convenis, xarxes d'intercanvi en universitats i institucions que facilitin aquella mobilitat que, com vau dir ahir, doncs, és tan necessària. Bé, il·luminar zones de penombra com aquestes és interessant perquè pot endinsar algú en regions que li són inexplorades o desconegudes, però penso que també és interessant perquè condueix a una cosa molt sana, com és la reflexió autocrítica sobre la disciplina, tant des d'un punt de vista epistemològic com metodològic. I tot això penso que ja es va fer evident en la taula de debat. Vau reflexionar sobre la impostació metodològica de la disciplina, sobre el cànon, no? Sobre la tria, els criteris que determinen la selecció d'un determinat objecte d'estudi. I també es va fer molt evident, penso, que l'actualitat dels estudis sobre l'edat mitjana, com deien amb el David i amb el Pol en un moment quan vam acabar, la medievalística és actual perquè en el fons el que reflexionem o allò que estudiem és la nostra identitat, és a dir, el nostre objecte d'estudi som nosaltres mateixos en tant que europeus, i això fa fascinant el debat, però també entenc que el complica enormement i el fa molt complex, perquè no ens enganyem, és a dir, el nostre present forçosament modela la mirada que projectem sobre el passat. Ahir parlàveu a la taula de la unitat d'Europa, dels elements que configuren aquesta unitat, i quan un dels grans defensors d'aquesta unitat, que tant va maldar per defensar-la i documentar-la, Curtius, la basteix sobre la llatinitat, el romanisme, el germanisme i el cristianisme, no? Sota l'ègida de Carlemany, com deia el Joan, està posant en joc la seva erudició, però no només juga a l'erudició d'aquest romanista alemany, sinó també, ell escriu en els anys 40, el conflicte entre França i Alemanya, que són els dos eixos que articulen aquesta unitat. Jo penso que sonen bons temps per al medievalisme, perquè el context del debat cultural en què ens trobem inserits avui en dia, el context del mestissatge, de la interculturalitat, del multiculturalisme, impulsa a valorar i apreciar una edat mitjana com la que vau configurar vosaltres ahir a la taula, feta de diversitat, feta de pluralitat, on no tan atenta a les continuïtats com a les ruptures, i on aquest pluralisme, aquest policentrisme, esdevé un factor de riquesa i de força, perquè és el motor del canvi i del diàleg. Jo penso que ahir es va mostrar, i avui es corroborarà, que aquesta fita que ens hem proposat des de l'IRCUM d'eixamplar, com deia, el marc
geogràfic dels estudis sobre la mitjana, doncs té un, no diria que un bon futur, sinó hi ha un present molt favorable, doncs, de la mà de gent com vosaltres, que sens dubte doncs, teniu molt a dir en l'àmbit del medievalisme de la UB. Doncs reitero l'agraïment i ja desapareixo per cedir-vos per a la paraula. Bona tarda, moltes gràcies, Meritxell. Bueno, benvinguts i moltes gràcies per la vostra assistència. Així doncs, avui continuem amb una sessió distribuïda en dos blocs, el primer bloc de la qual és de caire evidentment històric i el segon serà de caire més aviat filològic. La primera part constarà de quatre intervencions, cadascuna de les intervencions serà aproximadament de 20 minuts i deixarem un espai aproximadament de 10 minuts per discussió al final de cada intervenció per a possibles qüestions. Els ponents d'aquest bloc parlaran dels següents temes. El Simone Di Maio, que ve de la Universitat de Bologna, el Mater Studiorum, parlarà de la colonització d'Islàndia. La doctora Inés García, que us presentaré, parlarà de la reconstrucció del discurs històric a Escandinàvia. La doctora Andrea Roche, sobre l'impacte de la tradició escolàstica, ideològica i la literatura, a la literatura norrena. El doctorat Roger Lofertales sobre el paganisme germànic en les literatures europees. Així, en primer lloc, donarem la paraula a Simone Di Maio, que està fent actualment, és graduat en Història per la Universitat Federico II, Federic II de Nàpols, i actualment està cursant el màster en Ciències Històriques, en especialitat Història Medieval a la Universitat de Bologna, Alma Mater Studiorum. Moltes gràcies, tens la paraula. Grazie a tutti per questa opportunità. Quest'oggi io voglio parlare, come ha detto Joan, della colonizzazione dell'Islanda. Con questa esposizione vorrei però offrire una prospettiva chiara dal punto di vista sociologico e politico. Mi scuso in anticipo perché non parlo spagnolo, quindi spero che sia comprensibile quello che dirò. Questo tema per me è molto importante in quanto non solo è nebuloso ma ancora molto discusso dagli storici. Inoltre il tema dell'Islanda in epoca vichinga offre una moltitudine di materiale proprio per lo studio della società scandinava medievale, in quanto le altre regioni della Scandinavia hanno molto meno materiale in ambito storico e archeologico. Comincerò pertanto con una descrizione molto più generale, per poi entrare più nello specifico. I popoli scandinavi che venivano definiti vichinghi dai popoli che li hanno incontrati, principalmente erano danesi, i popoli che praticamente venivano dallo Jutland, dalle isole del Mare del Nord o dalla Scania, svedesi intorno al lago Malar e Gotar nella zona dell'Oster e del Västergötland e norvegesi. Nel VII secolo avevano conosciuto una certa staticità, soltanto nell'VIII secolo hanno cominciato a mostrare una forma di mobilità nei confronti del resto del mondo conosciuto. Gli storici hanno avanzato molte ipotesi sul perché proprio nell'VIII secolo avessero cominciato a espandere la loro influenza. Le ipotesi sono state svariate, poteva essere stato magari per sovrappopolazione, sconvolgimenti climatici, la ricerca di nuovi spazi commerciali oppure tensioni interne. Ad ogni modo, ciò che è certo è che questa mobilità si esprimeva in modi abbastanza differenti tra loro, poteva essere espresso in forma di commercio o pirateria, che non tanto si distinguevano all'epoca le due forme, o addirittura semplici azioni di saccheggio in terra straniera, quanto addirittura di conquista territoriale che talvolta si esprimeva anche in vere e proprie forme di colonizzazione, che è quello che oggi ci interessa di più. Colonizzazioni che in realtà avvennero principalmente nella seconda metà del IX fino all'inizio del X secolo, che poi subirono una ripresa nella prima metà dell'XI secolo d.C. Di solito i capi di queste spedizioni di colonizzazione erano danesi e norvegesi, ma anche in piccola parte svedesi. Tuttavia nel caso dell'Islanda la matrice era principalmente norvegese,
Infatti la Norvegia, proprio da un punto di vista fisico, territoriale, geografico, era rivolta proprio d'Occidente, verso il misterioso oceano con le sue isole, come le isole della Scozia, le Faroe, e quindi diciamo era proprio orientata verso un'espansione verso Occidente, quindi appunto l'Islanda. E, i capi che governavano, diciamo che guidavano queste spedizioni non sempre erano politici, non sempre erano degli jarl o che erano praticamente i signori territoriali in Scandinavia, a volte erano degli emarginati, erano anche dei fuorilegge, gente che cercava una vita indipendente migliore che non poteva avere magari in madrepatria. Di fatto i vichinghi, quando cominciarono a muoversi dal nord, sorpresero col loro vigore bellico i popoli che incontrarono sul loro cammino, dato che i popoli che incontrarono di solito non erano molto abituati allo scontro fisico rispetto a loro. Ma in realtà il caso della colonizzazione islandese diciamo è una questione controversa, in quanto si ipotizza che sia stato proprio stimolato dalla presa del potere di re Haroldo Bellachioma, che praticamente ottiene una vittoria molto importante nel 872 d.C. sul fiordo Hafur, dove lui con questa vittoria riesce a prendere il potere in tutta Norvegia. Per la prima volta la Norvegia, che era sempre stata divisa da signori diciamo locali, insomma, che non nessuno di loro aveva un potere esteso in tutta la terra attualmente chiamata Norvegia, e lui invece fu il primo a riuscire a unificare il paese e inseguì i suoi nemici fino alle Orcadi, sconfiggendoli tutti, e ne fece un'importantissima contea norvegese. Tuttavia nelle fonti islandesi questo Haroldo Bellachioma è in realtà descritto come un sovrano spietato e tirannico, quindi è mostrato come un vero e proprio despota, e questo potrebbe spiegare, ma si tratta sempre di un'ipotesi, il motivo per cui i norvegesi hanno cominciato a migrare verso due terre, come le Faroe e appunto l'Islanda. Principalmente i norvegesi sono appunto le persone che hanno occupato l'Islanda. Tuttavia non sempre si può parlare di questioni di motivazioni politiche quando si tratta dell'Islanda, perché in realtà molti dei norvegesi o anche dei danesi che sono andati in Islanda, di fatto erano anche predoni vichinghi, che però magari non avevano trovato nel saccheggio e nella rapina diciamo la fortuna che speravano di trovare, quindi vedevano nell'Islanda un'occasione di una vita migliore. Infatti l'Islanda aveva un vantaggio che altre terre non avevano, perché era una terra vergine, non era occupata da alcun popolo, quindi non doveva essere conquistata, non rischiavano la vita i coloni, di conseguenza bastava semplicemente che la occupassero. Inoltre era ricca di fonti e risorse naturali, quindi era effettivamente molto appetibile come obiettivo per chi volesse una vita non solo indipendente, ma anche addirittura migliore di quella che aveva invece in Scandinavia, in altre terre scandinave. Diciamo che la fonte più importante per quanto riguarda appunto l'Islanda è l'Andramabók, scusate la pronuncia, che praticamente è un testo scritto intorno al 1200 d.C., quindi molto vecchio, che però ci offre una grande quantità di nomi dei primi coloni che occuparono l'Islanda, circa 400 sono, e in alcuni casi addirittura ci dice pure da dove provenissero questi coloni. Infatti la maggior parte pare proprio che venissero dalla Norvegia, in particolare la costa occidentale, un po' meno dalla costa orientale, dalle isole della Scozia e d'Irlanda. L'Irlanda però è importante, interessante il fatto che vengono menzionati alcuni provenienti dall'Irlanda, in quanto uno studioso d'inizio Novecento, norvegese, Schettering, affermava che in realtà ciò che differenziava l'Islanda dalla Norvegia come matrice culturale era proprio il fatto che ci potevano essere anche dei Celti tra i primi coloni. Quindi questo è molto interessante come fonte storica. In ogni caso pare che invece mancassero i danesi tra questi coloni e pochi svedesi pare che ci fossero. Nell'Andramabók pare pure che si parli della prima esplorazione dell'Islanda fatta da un certo Floki Vigerson, che è stato praticamente un avventuriero norvegese, appunto, che secondo la leggenda lui era partito dalla Norvegia e aveva portato con sé tre corvi.
i quali praticamente l'avevano condotto verso l'Islanda, perché liberati i primi due che tornarono indietro, il terzo pare che andando in avanti lo portò verso l'Islanda. Quando lui notò questa nuova terra sconosciuta all'epoca, la chiamò Island, terra di ghiaccio, proprio in conformità con la struttura del territorio. Lui era stato abbastanza previdente, secondo la leggenda, in quanto portò con sé anche del bestiame. Infatti lui costruì una casa nella parte orientale dell'isola e riuscì quindi a stare lì per un paio di anni prima di tornare con Norvegia. In realtà il primo e vero colono, proprio quello che si stabilì permanentemente in Islanda secondo le fonti, è un certo Ingolfur, che praticamente questo Ingolfur Arnarson era, diciamo, definito il primo colono, in quanto è stato proprio quello che si era stabilito permanentemente in Islanda. Ma la storia in realtà comincia quando lui, assieme al fratello Jorleif, praticamente aveva in un primo momento già occupato la parte orientale dell'Islanda, però gli era rimasto solo per un inverno, per poi fare ritorno in madrepatria, che era appunto la Norvegia, come ho detto. In Norvegia lui però aveva intenzione di innalzare un solenne sacrificio per poter appunto avere un responso sul suo destino, sul suo futuro. E gli è stato detto che lui sarebbe dovuto vivere in Islanda permanentemente, quindi da quel momento lui partì nuovamente per l'Islanda, e contemporaneamente anche il fratello partì per l'Islanda su una nave diversa e senza aver fatto alcun sacrificio prima di partire. Quindi cosa successe? Avvicinandosi all'Islanda, una forte corrente aveva deviato le due navi, quella di Floki praticamente era approdata vicino alla foce del fiume Jökulsá, nella parte più orientale dell'Islanda, mentre il fratello è approdato sulla parte più occidentale dell'isola, dove però è stato assassinato dai suoi schiavi irlandesi, che praticamente poi sono fuggiti a sud-ovest, dell'isola a sud-ovest. Quando però Ingolfur era venuto a conoscenza dell'avvenuto omicidio del fratello di sangue, decise di inseguire gli assassini per poter vendicare la morte del fratello. E lì lui fece notare proprio che questo omicidio era avvenuto proprio perché, diversamente da lui, il fratello non aveva compiuto il sacrificio che avrebbe dovuto compiere in onore agli dei. Infatti, Floki, dopo appunto aver seppellito il corpo del fratello, praticamente aveva portato con sé i cosiddetti pali di trono, che erano le stecche di legno che formavano lo scheletro della seggiola del trono del capofamiglia. E secondo la tradizione, anzi la cultura scandinava del tempo, i coloni usavano gettare nel mare questi pali di trono che dovevano galleggiare fino a riva. E dove si fermavano questi pali di trono, secondo la loro cultura, per volontà degli dei, era il luogo in cui loro dovevano costruire la nuova colonia. Quindi la stessa cosa fece Ingolfur, che praticamente queste stecche arrivarono fino a dove oggi si trova Reykjavik, e chiamato appunto così perché lui vi trovò praticamente questi fumi di vapore che uscivano dal terreno. E quindi questa è la storia di come appunto è nata la prima colonia in Islanda, che dopo di lui pare che fossero venuti molti altri coloni, in effetti. Tuttavia questo però è una leggenda, perché in realtà dal punto di vista storico, soffermandosi su questo, si può ipotizzare che nell'874 d.C. è avvenuta la colonizzazione, ma ovviamente è una data per nulla sicura. Però si può definire che ufficialmente quella è la data, e che in una fase iniziale l'Islanda fosse in realtà suddivisa in varie contee, diciamo, in varie dominazioni locali, dove governavano appunto le famiglie più eminenti, con poteri coercitivi sulle popolazioni locali. Ma si può dire che questa prima fase di colonizzazione terminò con l'istituzione dell'Alting, che era appunto l'Assemblea Generale d'Islanda, avvenuta nel 930 d.C. Questa assemblea è stata la prima forma di potere più generale, diciamo democratico, ma in realtà è un anacronismo questo, che si differenziava molto dagli altri domini scandinavi, che erano delle monarchie accentrate, non davano opportunità alle potenze locali di diciamo di, um,
proferir parola, metaforicamente parlando, perché, perché diciamo il re aveva un potere tutto nelle sue mani e quindi era molto diverso in Islanda, dove invece c'era questa assemblea che gestiva la legge dell'Islanda. Infatti questa attività aveva una funzione sia legislativa che giudiziaria e avveniva questa assemblea nella piana di Timberlir, che praticamente significa piana dell'assemblea, nell'edificio chiamato Lobberg, che sarebbe letteralmente roccia della legge. Infatti qui le persone presiedevano l'assemblea e avevano tutti il diritto di proferir parola. Tuttavia era lo speaker che all'epoca era Ulfljotr, che praticamente recitava la legge proprio in forma orale, in quanto le leggi non erano scritte all'epoca, erano tutte quante relazioni orali, ed era l'unico che però poteva avere l'ultima parola in questa assemblea, nonostante tutti potessero comunque dire la loro, una specie di primus inter pares praticamente. Diciamo che in Islanda, nonostante ci fossero queste differenze molto molto nette rispetto alla Scandinavia, per molti aspetti in realtà non si differenziava molto dagli altri paesi scandinavi, in quanto, soprattutto nell'ambito sociologico, diciamo che mostrava delle similitudini abbastanza forti, soprattutto nella struttura familiare, per esempio, dove la struttura familiare islandese, come anche nel caso della Norvegia, era patrilineare, cioè il figlio ereditava l'eredità del padre. Però la condizione, diciamo, maschile non è proprio scontata, in quanto pare che nel caso del matrimonio contasse più la posizione della madre, in realtà, per quanto concerne la definizione dello status del figlio. Mi spiego meglio. Se il padre, per esempio, fosse uno schiavo e la madre fosse una donna libera, pare che il figlio fosse un uomo libero, ma non è lo stesso nel caso contrario. Se l'uomo fosse libero e la donna no, il figlio nasce come schiavo. Quindi questa è una cosa molto interessante, in quanto è una specie di contraddizione sociale in un ambito in cui comunque il maschio diciamo ha una certa preeminenza rispetto alla donna, in quanto il maschio comunque aveva il diritto di scegliere se tenere o no il figlio, addirittura poteva scegliere di uccidere il figlio se non volesse tenerlo con sé una volta nato, aveva lui il diritto di scegliere il nome del figlio, il figlio portava il nome del padre, secondo appunto la tradizione scandinava si usava il patronimico come cognome. Quindi il nome del padre portava con sé il figlio quindi questa è una cosa molto molto interessante, che il fatto che la madre comunque avesse una certa importanza riguardo la questione matrimoniale. Sempre inerente al matrimonio, è importante notare pure il fatto che nella società scandinava, molto diversamente da altre società dell'epoca medievali, in Islanda in particolare, l'adulterio, così come i rapporti sessuali al di fuori del matrimonio, fossero severamente puniti. Addirittura si parla, nel caso delle leggi islandesi, di un esilio di circa 3 anni, addirittura la confisca dei beni anche, nel caso in cui ci fosse un rapporto sessuale avvenuto al di fuori del matrimonio, o addirittura adulterio, quindi una persona che non era la moglie dell'uomo, o caso contrario. E con tanto di marchiatura, quindi una persona che commetteva questo crimine era anche riconosciuta e quindi era screditata agli occhi di tutti, sostanzialmente. Questa regola però non valeva per il caso in cui il rapporto sessuale avvenisse con uno schiavo, perché gli schiavi avevano comunque una condizione pari a quella di oggetti, quindi non veniva considerata più tanto la cosa. Simile anche agli altri paesi scandinavi è la condizione degli schiavi e degli uomini liberi. Come nel resto della Scandinavia, la differenza sociale principale era uomini liberi e non liberi, quindi schiavi e uomini liberi. Questo però non deve far credere che tra uomini liberi non ci fossero delle differenze, perché le differenze venivano stabilite dall'ampiezza del territorio posseduto o tenuto in locazione, per esempio, dalla quantità di greggi posseduti, oppure dalla posizione dell'uomo all'interno della famiglia. Quindi poteva essere magari un parente lontano, in quel caso contava di meno. E questo però era molto importante per la società scandinava, non solo perché l'uomo poteva controllare una quantità di ricchezza considerevole, che come in ogni società la ricchezza fa potere, ma anche perché nella società scandinava queste attività produttive
erano proprio necessarie per la sopravvivenza della comunità, quindi un motivo in più per dare ancora più importanza a chi controllava queste attività di agricoltura, di artigianato, come per esempio la metallurgia, la conciatura di pelli o la carpenteria, per la costruzione di navi che erano molto importanti soprattutto per l'Islanda, che commerciava ancora, anzi viveva di commercio e di pesca sostanzialmente, dato che comunque gli insediamenti vennero principalmente costruiti lungo le coste. Però questa condizione di proprietari terrieri, che nella lingua dell'epoca era bondi praticamente, in realtà ebbe distinti differenti con lo sviluppo della società scandinava, in quanto quando si imposero nuovi poteri in Islanda col passare del tempo, non tutti decisero di sottomettersi alle nuove autorità, molti addirittura scelsero l'esilio voluto, insomma, un esilio che preferivano appunto all'accettazione di un nuovo potere, anche se molti altri in realtà scelsero di allearsi invece col potere centrale, offrendo supporto non solo economico ma anche militare. Anzi, nelle fonti islandesi si parla di molti vichinghi, di molti predoni vichinghi, che invece di rimanere in Islanda scelsero invece di vivere come vichinghi, quindi come predoni di saccheggio, di pirateria, di rapina, e che nonostante quelle fortune acquisite riuscirono a conquistarsi posizioni importantissime in corti di importantissimi sovrani, anche in Inghilterra. Quindi questo fa capire che lo spirito avventuroso e l'ambizione in realtà premiavano molto nella cultura scandinava e islandese in particolare. Mentre il caso più triste, diciamo, è quello degli schiavi, che erano spesso prigionieri di guerra, e i loro figli, che come in tutte le società dell'epoca erano adibiti ai lavori più onerosi, erano soggetti a maltrattamenti e la loro vita dipendeva praticamente da quella della volontà del loro maestro, del loro compratore. Infatti uno schiavo poteva, secondo le leggi scandinave, addirittura essere ucciso senza alcuna conseguenza legale dal proprio compratore. Uno schiavo, se per esempio costava troppo, era usuale ucciderli, proprio per disfarsene subito, se non fosse possibile venderli a qualcun altro. Tuttavia il caso non è uguale quando un omicidio nei confronti di uno schiavo avveniva per mano di una persona, di un uomo libero che però non era il compratore, in quanto in quel caso è come se una persona privasse a un uomo libero di un bene materiale. È come se io rubassi una macchina a una persona, sostanzialmente, quindi in quel caso dovevo pagare una multa. Mentre pare che gli schiavi potessero difendersi nell'occasione in cui la propria famiglia era in pericolo, in quel caso anche se fosse un uomo libero a minacciarli potevano difenderli. Mentre intorno al 1300-1200, con la diffusione del cristianesimo, la figura dello schiavo però andò sempre di più a ridimensionarsi, in quanto comunque divenne sempre più trasparente fino a scomparire, insomma. Ma peggiore della condizione schiavile in realtà era quella dei Skogaholm Mother, che praticamente erano i fuorilegge, che era molto peggiore di quella schiavile, in quanto loro non solo non avevano diritti nella società scandinava, ma addirittura erano isolati dal resto della società. Loro non potevano essere aiutati, ospitati da nessuno, neanche dalla loro famiglia. Gli venivano confiscati tutti i beni, gli venivano praticamente allontanati dalle città, e quindi erano costretti a vivere con le loro forze, addirittura potevano essere uccisi da chiunque senza alcuna conseguenza legale, mentre nel caso di uno schiavo, lo schiavo poteva almeno aspirare a diventare un uomo libero comprando la libertà con il più duro lavoro, mentre il caso del criminale, del fuorilegge, dipendeva molto dal crimine che aveva commesso, perché la sentenza poteva tanto variare da una multa tanto da un esilio. E quindi è certo che in ogni società scandinava, nonostante la diverse leggi che c'erano, era una sentenza molto severa, questa qui. Però l'Islanda, se non altro, si può dire che ha avuto uno sviluppo per nulla lineare, in quanto nel corso del tempo ha visto una modificazione considerevole della propria struttura. Dopo l'istituzione dell'Althing nel 930, dopo il 1000 ha visto per esempio la diffusione del cristianesimo senza alcun ostacolo, perché la popolazione l'aveva accettata senza appunto alcun problema questa religione, e infatti non è impensabile che gli antichi santuari pagani fossero stati presto sostituiti da vere e proprie chiese cristiane. Tuttavia però l'Althing, l'assemblea generale,
non era stato in grado, in realtà, nonostante fosse un'innovazione nella giurisprudenza scandinava, non era stato in grado in realtà di garantire la pace, perché i tribunali non avevano un'autorità così forte da permettere il mantenimento della pace. Praticamente le regioni in Islanda dovevano garantirsi la pace da soli, e quindi questo inevitabilmente portò a dei conflitti violentissimi, che però hanno ispirato la stesura di moltissime saghe. Le saghe islandesi praticamente sono nate proprio in quel momento, intorno al X-XI secolo. Sono state una fonte importantissima sono stati un materiale importantissimo per la stesura delle fonti islandesi. Mentre c'è stato nella seconda metà dell'undicesimo secolo un periodo breve di pace, cui seguirono nel XII e XIII secolo violentissimi conflitti. In quel caso terminati soltanto nel 1262 con l'unificazione con la Norvegia, che in pratica l'Islanda ha rinunciato alla propria indipendenza, che è quella con cui è nata. Il motivo per cui è nata l'Islanda era proprio l'ispirazione di una società indipendente da quella norvegese, ma nel 1262 è stata unificata, si è integrata nella Norvegia, nel regno di Norvegia attuale, dell'epoca. E, tuttavia però vorrei concludere con un evento molto importante che si è tenuto non pochi decenni fa, che praticamente nel 1974 c'è stata una festa dedicata proprio all'undicesimo secolo dalla colonizzazione dell'Islanda. È stata una festa molto importante in quanto ha riunito non solo migliaia di persone, ma è stata l'occasione per poter misurare tutti insieme tutte le modifiche, i cambiamenti che ci sono stati nel corso della storia, perché sono stati tantissimi nel caso dell'Islanda. L'Islanda è sempre stato un paese ai margini dell'Europa, anzi del mondo proprio, un paese emarginato vero e proprio, ma col passare del tempo, con lo sviluppo economico, con lo sviluppo della mentalità, degli stili di vita, è diventato un paese ormai, oggi per noi, un paese all'avanguardia, l'Islanda. Anzi, non solo è riuscito a integrarsi nelle comunità europee, le nostre comunità, ma addirittura nel mondo. È una comunità ritenuta importante in tutto il mondo. E infatti gli stili di vita sono cambiati tantissimo, perché la cultura islandese è sempre stata una cultura di tipo rurale, vita in campagna praticamente, ma le nuove generazioni vivono ormai in città, tutti studenti che vanno all'università, quindi uno stile di vita completamente moderno, ecco, se vogliamo, ai nostri occhi. Ma no, questo non significa che gli islandesi non abbiano una consapevolezza nei confronti della loro cultura e delle loro origini. Ogni islandese oggi, nonostante abbia una visione completamente diversa da quella degli scandinavi del Medioevo, ma anche gli islandesi dell'epoca moderna, sono molto consapevoli della propria identità e della propria cultura. Grazie. Grazie a te, Simone. Si tenivo a una questione, doncs, ara és el moment que us veus per preguntar. Scusa, il tema degli schiavi in Islanda, da dove venivano? Bueno, erano prodotto dalla guerra, ma di quale guerra? Di quale paese? Da dove? O erano dello stesso paese, della stessa Islanda, i vernacoli? Allora, il caso degli schiavi principalmente dall'Irlanda, soprattutto all'inizio, ma in particolare dall'Inghilterra, dalle isole britanniche in generale, in quanto comunque l'Islanda, che comunque in un primo momento ha conosciuto un distanziamento rispetto agli altri paesi scandinavi, perché all'inizio i paesi scandinavi hanno avuto sempre uno stile, diciamo, vichingo, per così dire, cioè vivevano di pirateria, di saccheggi, mentre gli islandesi all'inizio no, perché all'inizio, dato che dovevano adattarsi al nuovo ambiente, erano un po' più tranquilli, per dirla in modo semplicistico. Tuttavia però col passare del tempo anche loro hanno cominciato ad adottare uno stile più aggressivo e avevano bisogno di schiavi, di merci, il commercio da solo non poteva sostenere la loro economia, quindi il paese più vicino erano le isole britanniche, quindi schiavi principalmente da lì, ma ovviamente uno schiavo poteva anche essere un fuorilegge che perdeva i propri diritti, poteva anche diventare schiavo per esempio. Quindi è, diciamo, a seconda un po' del giudice poteva tanto uscire di rendere uno schiavo quanto un emarginato della società, oppure potevano anche, in casi diciamo più rari, potevano essere anche delle genti provenienti da paesi più lontani, perché comunque
i mercati di scandinavi, soprattutto quelli islandesi, ma quelli anche norvegesi, erano molto molto ricchi, molto frequentati. In Danimarca, per esempio, c'era Edeby, che era un mercato molto importante, dove arrivavano schiavi praticamente da tutto il mondo conosciuto, addirittura anche gli arabi andavano lì a commerciare con gli scandinavi, quindi non è inusuale che potessero esserci anche delle genti come schiavi, delle genti provenienti anche da luoghi lontani, in quanto secondo alcune fonti islandesi si parla anche di alcuni schiavi dalla pelle scura nera, quindi probabilmente c'erano anche degli africani, degli arabi, magari provenienti dalla penisola iberica, che era soggetta soprattutto all'Andalusia, era soggetta a numerose scorribande da parte dei vichinghi anche islandesi. Spero che sia stato. Prego. Un'altra domanda? Magari puoi spiegare una mica, hai aspettato un discorso che interpreta molte fonti storiche, perché stanno citando, ma magari che scontextualizzasse una mica. Chi ha data sono queste fonti, quando si vanno a scrivere e per che motivo? Le fonti. Le fonti? Sì, se puoi contestualizzare le date. Le date delle fonti. Ah, la Dama Bocca, per esempio? Nel 200 c'è capito. La data data della sfonte, la data della sfonte, il contesto anche in che si redatta, no? La data anche sposa per scritto, la data del manoscritto in questo caso, sì. O la data della relazione linguistica e il contesto in che si fa questa opera, chi la incarrega, come si crea, quina narrazione storica si sta introducendo qui. Cioè, di chi ha... sì, la data in cui è stata scritta la fonte e anche il contesto e le cause per cui è stata scritta. Il contesto e le cause della stesura delle fonti... allora, la data vera e propria per la maggior parte delle fonti non è proprio accertata, in realtà, perché, come ho detto prima, intorno al XI secolo, con tutti i conflitti che sono avvenuti in Islanda, questi conflitti hanno ispirato la scrittura di molte saghe, ma anche appunto racconti diciamo provenienti da parte di non solo da parte di islandesi, ma anche di viaggiatori, per esempio arabi, che erano venuti in Scandinavia, in Danimarca in particolare, lì probabilmente incontravano anche degli islandesi. Però queste sono fonti in realtà incerte, nel senso che non ci sono delle prove proprio concrete, sono ipotesi ovviamente di storici che, leggendo la presenza nel X secolo, per esempio, di delle fonti magari anche esterne alla Scandinavia, di arabi oppure addirittura di inglesi, scandinavi che commerciavano questi schiavi, si può ipotizzare una serie di cose, ma non ho capito bene cosa ha detto. Però una cosa vera e propria, almeno io non la so, anche perché comunque devo ancora terminare i miei studi, quindi potrebbero esserci, ma magari io non l'ho ancora trovate. Quindi in caso mi scuso per la mancanza. Sì. Se teniamo alguna pregunta a me, se no... Molte grazie per la... Grazie a tutti. Bueno, a continuación, sí. Ens parlarà la doctora Inés García López. La seva ponència ha per títol La revisió del discurs històric a la Dinamarca del segle XVII. La Inés García López és investigadora del CUM. Es va llicenciar en psicologia i en filologia alemanya per la Universitat de Barcelona i és doctora en filologia germànica amb la tesi El periplo de los Habermal en los países de habla germánica, aspectos de su recepción ecdótica, traductológica y teórico-crítica. La seva especialitat és la recepció de la poesia medieval nòrdica.
És professora i investigadora a la universitat des de l'any 2007 i és directora de les quatre edicions dels cursos d'extensió universitària Les sagues islandeses. També va obtenir el diploma d'estudis avançats amb la investigació Europa-Islàndia, la problemàtica de sistema cultural a l'Escandinàvia medieval. La comunicació d'avui se centrarà en la revisió del discurs històric dels comentaris de la Dinamarca del segle XVII i les seves implicacions a nivell de producció literària. Moltes gràcies. Gràcies a tots per venir i se sent bé? Sí. I gràcies a tots a l'organització, a l'IRCU, per tenir la iniciativa d'organitzar unes jornades com aquesta sobre la literatura nòrdica i la germànica, i no només de literatura, sinó també d'història i de lexicografia, filologia, o sigui, la interdisciplinaritat crec que està present i aquesta tarda és una mostra, no? La meva presentació d'avui la faré en castellà i, bueno, hablaré de una parte de investigación de mi tesis, que es la revisión del discurso histórico en Dinamarca en el siglo XVII. Voy a hacer un resumen sucinto de una parte. La tesis está publicada por la UB. Si alguien quiere consultar o ampliar alguna cuestión, tenéis ahí todas las referencias bibliográficas que quizás necesitéis. Gracias a Simone Di Maio por iniciar el viaje, creo, en la historia de Islandia, que yo voy a retomar un poco, y teniendo en consideración que después del periodo de publicación de las sagas, la época clásica, siglo XIV, XV, empieza a extinguirse la publicación de sagas, hay como una congelación, que creo que lleva bien el nombre de Islandia, no hay una hibernación, hay un silencio, no hay más publicaciones, y es en este momento, en el momento en el que retomo yo el discurso, en el que empieza a volver a rescatarse algo de lo que estaba pasando en aquella remota isla, que fue muy agitado durante el siglo XIII-XIV, pero que se silencia durante un par de siglos. Entonces vamos a ver qué ocurrió para que eso sucediera, o qué ocurrió para ese despertar o ese renacimiento, que a veces se le llama, ¿no? Y la historia, y es cuando, justamente cuando empieza lo que podemos llamar como la historia de la recepción de la literatura norrena, ¿no? Que es toda esa literatura que está escrita en lo que se conoce como Norrentmál, que es el islandés clásico o el islandés medieval. Esa historia de la recepción comienza en el siglo XVII en Escandinavia, y Copenhague es la ciudad timón del impulso historiográfico que incorpora el interés por los textos islandeses medievales y los utilizaron para la redacción de sus historias nacionales. Copenhague es la ciudad con más actividad editorial hasta mediados del siglo XVII, que es cuando la ciudad sueca de Uppsala entra modestamente en escena. La temática de las primeras publicaciones da cuenta del impulso historiográfico de las obras de este periodo. La Gesta Danorum, que es la historia danesa de Saxo Gramático y la Heimskringla, que es la historia de los reyes de Noruega de Snorri Sturluson, serán objeto de las primeras traducciones del norreno al danés. Los títulos, aquí tenéis un recuento de muchas de las publicaciones de esta época, y los títulos de estas primeras obras contienen los siguientes términos: literatura danesa antiquísima, historia de los daneses, historia de los godos, historia de los suecos, filosofía antiquísima noruego-danesa. A finales del siglo XVII aparecen también los primeros trabajos lexicográficos y la traducción de las primeras sagas islandesas, que son el punto de mira de las publicaciones upsalienses. A principios del siglo XVIII, el historiador islandés Thorbjörn Þórðarson, afincado en la corte de Noruega, amplía este trabajo historiográfico iniciado sobre Islandia a las islas Feroe, a Groenlandia y a Vinlandia. En 1730, en el siglo XVIII, se funda en Copenhague la Comisión Arna Magneana para la conservación y el estudio de una colección de manuscritos y libros impresos de los que había hecho acopio Arni Magnusson, que era un erudito islandés y asistente del anticuario Thomas Bartholin en la corte danesa. La biblioteca de Arni Magnusson era en su momento, y aún lo es hoy, para todos los que queráis visitar, es una maravilla, bajo el nombre Instituto Arni Magnusson para los Estudios Islandeses, está afincada en Reykjavik, y es la colección de manuscritos medievales escandinavos más grande del mundo. La Comisión Arna Magneana financió las primeras ediciones de las sagas nórdicas: la Gunnlaugs saga en 1775, la Hervarar saga en 1785, y la edición de los tres volúmenes que contendrían toda la poesía édica, el primero de los cuales se publica en 1787. Pero nosotros nos centraremos hoy en
ese, en interrogar ese interés hagiográfico de los primeros volúmenes impresos en el siglo XVI y que marcarán tendencia en el siglo XVII. Un interés que no es casual, y una explicación plausible a este nuevo interés atiende a la tensión diplomática existente entre Dinamarca y Suecia. El enfrentamiento entre ambos países es visible en las publicaciones sobre la historia de los godos, escritas con la intención de establecer una continuidad entre las respectivas sociedades modernas y el espíritu heroico de los antiguos godos. Los investigadores islandeses acudían a Dinamarca. Recordemos que Islandia estuvo bajo la corona danesa hasta 1944, que no sé si conocéis el hecho de la... se olvidaron de firmar el tratado y se proclamaron independientes. Bueno, si tenéis ocasión de leer cómo se independizó Islandia. Se encargaban de la transcripción de los manuscritos que custodiaban la corona danesa. Estos primeros volúmenes, publicados principalmente en Copenhague, circularon por instituciones y bibliotecas privadas de Europa. Esta tensión política entre Dinamarca y Suecia cristalizará en la conocida como, bueno, por los investigadores, Battle of the Books, la batalla de los libros, y en un aumento sustancial de las publicaciones. La excelente bibliografía recogida en la Biblioteca Nacional de Islandia, en la página web podéis consultarlo, da cuenta de más de 1000 publicaciones realizadas en Copenhague durante 1534 y 1844. Estas publicaciones eran de autores islandeses sobre temas concernientes a Islandia. Respecto al número de libros impresos en las principales capitales de países escandinavos, en Copenhague se publican 1002 libros relacionados con Islandia, en Estocolmo 43, en Uppsala 26, en Oslo tan solo 8. En Islandia en Kola se publican 435, en Vigey 204. Aún así, la delantera indiscutible de este periodo a nivel de publicaciones la lleva Dinamarca. En el resto de ciudades europeas, la publicación de textos sobre Islandia en este periodo es muy modesta: en París 12, en Londres 19 libros, en Leipzig 27, en Hamburgo 8, en Berlín 3. Y el panorama editorial, seguro que podréis suponerlo, cambiará en Alemania a finales del siglo XIX. Las primeras traducciones de textos islandeses medievales son testimonio de la apropiación que estaba realizando Dinamarca de ellos con el objetivo de ampliar el capital cultural danés, estableciendo una continuidad entre la Dinamarca del momento, la del siglo XVII, y el pasado godo heroico. Este mismo gesto lo veremos en el caso de Suecia. La recepción de los textos islandeses medievales se convierte en un ejercicio de renovación de sus pasados históricos correspondientes, un ejercicio que es posible describir y delimitar atendiendo a la selección de los textos que traducen y a las introducciones que los acompañan. La Battle of the Books entre Dinamarca y Suecia se intensifica gracias a un suceso histórico que situará a la ciudad de Uppsala en un lugar central en el renacimiento de los godos en Suecia. A finales del siglo XVII llegará a la ciudad sueca el investigador islandés John Ruckman con una colección de manuscritos, y será allí donde se publicarán las primeras ediciones de algunas de las Fornaldarsögur, cuyo emplazamiento era la antigua Suecia. La Gautrekssaga tiene lugar en la actual provincia sueca de Västergötland y será el precedente de la Hrolfssaga Gautrekssaga. Las Fornaldarsögur son las primeras sagas islandesas que se traducen y son, bueno, conocidas como las sagas de los tiempos antiguos o sagas legendarias. Insisto en lo de legendario porque vamos a retomar el término luego. Dos figuras clave y dos obras fundamentales en este periodo son las de los hermanos Magnus, los dos últimos arzobispos católicos de Uppsala. El historiador y teólogo sueco Johannes Magnus publica la historia de Omnibus Gotorum Svionunque Regibus en 1554, y su hermano Olaus Magnus publica la historia de Gentibus Sententionalibus un año después, ya en Roma. Serán consideradas figuras clave en el movimiento cultural que se dio a conocer con el nombre de goticismo, un movimiento patriótico con la intención de glorificar Suecia a través de la composición de textos históricos que establecieran una continuidad con el pasado godo. Los hermanos Magnus vivieron el periodo histórico en el que Suecia abandona la Unión de Kalmar al ser nombrado rey Gustav Vasa en 1523. Y fijaros en la fecha de las publicaciones. El enfrentamiento político y militar con Dinamarca se traduce en la Guerra de los Siete Años del Norte, seguida de la Guerra de Kalmar en 1611. En ambos casos, Dinamarca junto con Noruega se impusieron a Suecia. El historiador y teólogo Johannes Magnus relata la historia de los suecos y sus ancestros godos, apelando a la visión de Jordanes sobre la procedencia escandinava de los godos. Incluye una genealogía detallada de los reyes godos suecos hasta el siglo XVI, cuyo origen se remontaría al Antiguo Testamento. Magog, el nieto de Noé,
fue el que fundó la primera comunidad Cora. Esta idea está presente también en la historia de Regibus Gotorum, de Isidoro de Sevilla, escrita en el siglo VII. Johannes Magnus establece una continuidad entre el pasado godo y la tradición bíblica. Recordemos que Johannes, junto con su hermano Olaus, serán los últimos arzobispos católicos de Suecia. Tras el nombramiento de Gustav Vasa como rey, se instaura la religión protestante en Suecia y los dos hermanos han de mudarse a Italia. De hecho, Olaus Magnus publicará ya su historia en Roma. Johannes Magnus presenta a los godos como unos héroes superiores a los griegos y a los romanos, recordando su victoria sobre Roma. Los humanistas alemanes reproducirán muchos de estos tópicos sobre los antiguos germanos descritos ya por Johannes Magnus. Los godos son nobles, valerosos y hospitalarios como los antiguos germanos. Pero el héroe godo de Johannes es sueco. En ningún caso es danés. Tan solo los suecos son los descendientes de Magog, del nieto de Noé. Su hermano Olaus Magnus también arremete contra los daneses en su obra e incluye en su libro octavo dos capítulos sobre las razones por las que los suecos mantienen un continuo enfrentamiento con los daneses, justificando por la razón por la cual los suecos y no los daneses son los descendientes de los godos. En su argumentación, Olaus cita Saxo Grammatico, tenéis aquí en la parte de Dinamarca el texto, afirma que los, bueno, la cita, que los daneses son violentos, crueles, gobernantes y traicioneros. En la Gesta Danorum son acusados, además, los daneses de mentirosos y de regirse por una baja moral. Viajamos ahora a Dinamarca, que no queda tal agravio sin respuesta. Johannes Pontanus, historiador de la corte del rey danés Christian IV, rebatirá el monopolio sueco sobre los godos. Y basándose también en la obra de Isidoro de Sevilla, afirmará que la tierra originaria de los godos era toda Escandinavia y no exclusivamente Suecia. Pontanus utiliza argumentos etimológicos y encuentra un paralelismo entre los prefijos got, gut y jut. Jutlandia, dice o afirma, también formaba parte del territorio de origen de los godos. Pontanus, de manera contraria a Johannes Magnus y por ende al goticismo sueco, para fundamentar su argumentación citará a historiadores contemporáneos alemanes, el historiador y filólogo Renanus y el geógrafo Philipp Klüber. Tomará como referentes las fuentes clásicas, Heródoto y Estrabón. Las críticas de Pontanus dirigidas a Johannes Magnus se centran en las falsas deducciones que el historiador sueco expone en su obra. La manera de rebatir el trabajo de Magnus tiene que ver ya con una nueva concepción de lo que es la historia y de cuáles han de ser sus fuentes. Este giro sucede en la corte del rey danés Christian IV. El dominio militar y político de Dinamarca durante esta época culmina con la victoria sobre Suecia en la Guerra de Kalmar en 1613. La corte de Christian IV, consciente del potencial político del país y de su dominio en Escandinavia, pone en marcha un proyecto cultural que aunará historiadores, pintores, arquitectos y músicos con el objetivo común de crear una imagen de Dinamarca como una monarquía poderosa, rica y culta y, por supuesto, y de lo que tratamos hoy aquí, con un pasado glorioso. A partir de 1620 es evidente el interés del gobierno danés por los trabajos historiográficos suecos de los hermanos Magnus, y eso influirá en las dos historias de Dinamarca escritas 10 años más tarde. Si bien la expresión del goticismo en Dinamarca fue más moderada, sí es posible ver en este rescate del pueblo godo no tan solo el enfrentamiento entre Suecia y Dinamarca, sino también la puesta en práctica de dos elaboraciones historiográficas diferentes. El proyecto cultural del rey danés incluía como piedra angular la publicación de una historia de Dinamarca en latín. Johannes Pontanus publica en 1631 la Rerum Danicarum Historia y Johannes Mercius su Historia Dánica. Un segundo volumen de Pontanus abarcará la historia de Dinamarca hasta 1448, el año en el que Christian I, el predecesor de Christian IV, sube al trono. El interés del gobierno danés por escribir la historia del país promueve la búsqueda de información sobre su historia antigua y las traducciones de textos antiguos. En 1575 se traduce del latín al danés la Gesta Danorum del Saxo Grammatico y en 1594 se publica la primera traducción de un texto medieval islandés al danés, la Heimskringla de Snorri Sturluson. Ambas obras son de carácter historiográfico y vuelve a no ser una casualidad. En el primer caso sobre la historia de los daneses y en el segundo sobre la historia de los reyes de Noruega. El proyecto de escritura de la nueva historia de Dinamarca incluiría no tan solo la historia después de Saxo Grammatico, que es una obra del siglo XII, sino también todo el periodo anterior, para cubrir así toda la historia danesa desde sus orígenes. La nueva historia de Dinamarca va acompañada de una nueva manera de comprender y describir la historia del siglo XVII, que se caracteriza por un marcado escepticismo
hacia las historias pasadas en un pasado mítico, heroico o legendario, y estas eran las historias que se estaban relatando en Europa a lo largo del siglo XVI. El historiador inglés William Camden, en su Britannia, de 1586, ya muestra este escepticismo que será el punto de inflexión hacia una nueva orientación en los estudios historiográficos. Francia, nos dice Camden, consideraba a Francus, hijo de Príamo, como el héroe troyano del mito fundacional de los francos. Para Dinamarca, el héroe correspondiente era Danus, y para Irlanda, Iberus. Monmouth, en su History of the Kings of England, la historia, escrita en el siglo XII, extiende este linaje real de Inglaterra hasta los héroes bíblicos, tal y como hizo Johannes Magnus. Adán, Noé, Príamo, Eneas, Ascanio, Silvio y Brutus. El mito fundacional de origen troyano de Inglaterra es relatado por Monmouth de la siguiente manera. Al igual que el Eneas de Virgilio viaja de Troya a Roma, Brutus viajará de Roma a la ciudad que será llamada Londres. Camden rechaza este origen mítico fundacional y a su héroe, y cita a todos aquellos eruditos del siglo XVI que están de su lado. En el caso de la Gesta Danorum, escrita en una fecha muy próxima a la del libro de Monmouth, Danuts, el héroe legendario de los daneses, no es un héroe troyano. Tal y como afirma el traductor Santiago Ibáñez Lluch, en su traducción al español de la Gesta Danorum, él nos afirma en su traducción en la introducción, Saxo, sin embargo, no recoge ni una sola fábula de tema troyano. El hecho de que el historiador sueco Johannes Magnus en el siglo XVI sitúe el origen de los godos en la figura de Magog, descendiente de Noé, es algo que el historiador danés Saxo Gramático no hace. Magnus establece en su historia una continuidad con los relatos fundacionales medievales y su obra se enmarca en la tradición criticada por Camden. En la Gesta Danorum, Danus no es troyano, pero en la Heimskringla, escrita por Snorri Sturluson a principios del siglo XIII y por lo tanto tras la llegada del libro de Monmouth a Islandia, hay indicios de que llegó allí, Odín, proveniente de Troya, se sitúa en los orígenes de la dinastía real noruega. El relato fundacional de los reyes noruegos escrito por los islandeses medievales sí que se correspondía al resto de los relatos fundacionales medievales europeos. Este tipo de relato mítico fundacional, insistimos, es en el que Camden pone en crisis en el siglo XVI. Las coordenadas del relato historiográfico están cambiando y la corte danesa se muestra permeable a ello, tanto por cuestiones políticas y militares como por cuestiones religiosas. La reforma protestante comporta un cambio en las monarquías de los países más septentrionales. El protestantismo se adopta como religión oficial en Suecia en el 1523 y nuevamente, fijaros en las fechas de las publicaciones, en Inglaterra en 1534, en Dinamarca, Noruega, Islandia en 1536 y en Alemania en 1555. La puesta en cuestión del relato mítico fundacional que pasaba por Roma, impulsado por Inglaterra, habrá de entenderse también bajo las coordenadas de la reforma del catolicismo. La nueva manera de entender y describir historia en la corte danesa va a recoger esta visión problemática de la que hasta ese momento visión legendaria del pasado histórico. Y Pontanus reescribirá una versión alternativa de los orígenes de la historia danesa que dejará a un lado los elementos fantásticos y considerará como fuentes fiables los testimonios clásicos y los de comienzos de la Edad Media. Es en este sentido en el que comienza a ponerse en entredicho la credibilidad de la primera parte de la historia de Saxo, prolija en episodios fantásticos y elementos mágicos. Para escribir el pasado histórico remoto de Dinamarca, Pontanus va a buscar referencias en el mundo clásico. Son los autores clásicos los que contienen información fiable sobre el pasado danés. Esta también fue la manera de trabajar de Camden respecto a la historia de Inglaterra, de Buchanan respecto a la historia de Escocia y de Renanus y Natius respecto a la historia de Alemania. La citación de textos clásicos y la predilección por las deducciones etimológicas. El mismo argumento utilizado para criticar a Saxo por su fabulería será aplicado a la fabulería goda del historiador sueco Johannes Magnus y la exclusión de elementos fantásticos se convierte en una condición sine qua non de cualquier escrito histórico. La solución para la composición de una nueva historia fundacional de Dinamarca pasa para Pontanus por conciliar las fuentes clásicas y la Gesta Danorum de Saxo Gramático. Pontanus señala al rey Gotricus como el primer rey que se puede datar históricamente. ¿Y esto qué quiere decir? Datar históricamente significa que aparece citado por los Maximis Authoribus, que son las fuentes, las fiables fuentes clásicas.
pero aún así, a pesar del escepticismo de Pontanus, por la parte mítica de la obra de Saxo, no rechaza la figura de Danaos, que es el héroe del mito fundacional de la Gesta Danorum, y continúa afirmando que la monarquía danesa desciende de él. Pontanus, en su Rerum Danicarum Historia, cita al historiador Tito Livio. Livio también sospechaba de esas fabulaciones poéticas respecto a los orígenes de Roma, y esa misma sospecha es trasladada por Pontanus a las fábulas sobre los orígenes de Dinamarca. Pero al igual que Livio, no negará ni refutará esas historias, será en cambio tolerante, cito casi textualmente. Ese escepticismo relativo establece un paralelismo entre la manera de pensar el pasado de Roma y pensar el pasado de Dinamarca. En la introducción de su historia, Pontanus también se muestra tolerante con la tradición anticuaria, de la cual él se desmarca por el tratamiento histórico que él hace del material, la presentación cronológica de los acontecimientos y la inclusión de la descripción del presente. Comentaremos como vamos de tiempo. Vale. Empiezo a cerrar el tema. La fuente me parece interesante. Esto es una bueno, ahora veréis el texto de Arngrimur Jonsson. ¿Por qué lo traemos aquí? Como comentaba justo ahora, antes de pasar al siguiente punto, Pontanus entiende el tratamiento histórico de la historia con fundamentalmente esta citación o fiabilidad de las fuentes clásicas, la presentación cronológica y, muy importante, la inclusión de la descripción del presente. La fe en la veracidad de las fuentes clásicas lleva a Pontanus a una interesante disputa con el historiador islandés Arngrimur Jonsson, quien afirmaba en su libro Crimogania Siberrerum Islandicarum en 1609 que la Thule, nombrada en los textos clásicos, no se corresponde con la isla Islandia. Pontanus cree que sí y cita para ello los viajes de los hermanos italianos Zeno en el siglo XIV. En 1646, el libro que tenéis aquí citado con la publicación de Specimen, y tras la muerte de Pontanus, el historiador, muere, Arngrimur reprocha al historiador danés haber ignorado en su argumentación las fuentes históricas islandesas, que son, según él, los testimonios más convenientes para tratar los asuntos islandeses, y según los cuales Islandia no fue habitada de forma permanente hasta la llegada de los noruegos en el siglo IX, que justamente coincide con la presentación que ha hecho exactamente el mismo día. Tras la protesta de Arngrimur está la petición de que los documentos islandeses también sean incluidos en la investigación historiográfica con el mismo valor de verdad que los testimonios clásicos, siendo, además, en el caso de la historia de Dinamarca, testimonios aún más válidos que los clásicos. Este punto de vista era compartido también por el anticuario danés Ole Worm, que tenéis aquí, también su Rumir, Pseudánica Literatura Antiquísima. Él no era un historiador de corte, fue médico personal del rey Cristian IV, nadie le encargó realizar ningún trabajo historiográfico, realizó muchas investigaciones en el campo de la física y de la medicina, y su carácter curioso, su conocimiento enciclopédico y sus investigaciones sobre el mundo natural ponen en órbita lo que muchos eruditos renacentistas europeos contemporáneos estaban haciendo. Ole Worm, como representante del anticuarismo danés, se desmarca en su manera de investigar y de relatar la historia de estas nuevas prácticas historiográficas danesas. Los estudios anticuarios en la antigüedad presentaron ocasionalmente la información en orden cronológico, y esta fue la manera también de proceder de muchos de los estudios anticuarios renacentistas, de los cuales la Italia ilustrata de Flavio Biondo fue un modelo indiscutible. El impacto de la obra de Ole Worm, en el cual no vamos a entrar, en la forja de la imagen del héroe danés ancestral en el resto de Europa es indudable. En su obra Runir cita poemas en norreno, o sea, es decir, cita las propias fuentes islandesas y evoca imágenes que tendrán una influencia hasta bien entrado el siglo XX. Ole Worm adjetiva al héroe danés con los calificativos con los que pasará la historia como héroe vikingo, un héroe godo, aventurero, valiente, noble, intrépido y sin miedo a la muerte. La emergencia del héroe nórdico de la remota Thule en suelo danés significó su retorno al continente europeo después de esos casi dos siglos de silencio, y su figura reforzó la imagen de superioridad del gobierno danés en un periodo convulso entre los países escandinavos. La obra anticuaria de Ole Worm no era directamente un encargo del gobierno danés. Parece más bien que son trabajos que suceden al margen del poder o bajo unas directrices más laxas que en la escritura de la historia política. Estos estudios carecen de autoridad y pertenecen al terreno de fábula y fantasía. Los estudios anticuarios de Ole Worm
Estos estudios calificados de no históricos son los que despertarán justamente el interés del resto de países europeos por la materia del norte. El diseño, acabamos con unas breves conclusiones y resumo más o menos lo que quería comunicar hoy. El diseño de las nuevas coordenadas de redacción de la historia está pues promovido por las instituciones políticas y las autoridades científicas que delimitarán una metodología cimentada, por un lado, en las fuentes clásicas, que ordenará, bajo el criterio de veracidad y fantasía, las narraciones que se habían realizado hasta el momento sobre los pueblos antiguos y sus mitos fundacionales, y va a marcar unas claras directrices para la redacción de las nuevas historias nacionales. Podríamos así concluir que a lo largo del siglo XVII se agudiza la diferencia entre la historia y los estudios anticuarios que ya había sido trazada por los antiguos. El nuevo concepto de historia también va a generar un reajuste en su relación con la poesía, entendida en el sentido aristotélico, y una transformación de los contenidos de la misma. La redacción de las historias nacionales de los países septentrionales del siglo XVI-XVII va a poner en tela de juicio los fundamentos míticos de los orígenes de los pueblos. Uno de los detonantes para esta revisión es el paso de las monarquías católicas a las monarquías protestantes en el norte de Europa. Los autores medievales habían extendido los orígenes de sus pueblos en la redacción de sus historias hasta tiempos bíblicos, desde Eneas en Troya, una de los héroes de la antigüedad, hasta Adán en el paraíso, otorgando así los fundamentos bíblicos al mito fundacional de origen troyano. Tras la reforma protestante a mediados del siglo XVI, países como Dinamarca, Inglaterra y Alemania empiezan a reescribir sus historias. Que los mitos fundacionales de las ciudades sean calificados como falsos, como fábulas, atiende a que son poesía y no historia, tal y como dictan los cánones clásicos aristotélicos. Pero a las monarquías protestantes también les interesa que sean considerados falsos o no históricos por el papel central que Roma tiene en ellos. La división aristotélica entre poesía, filosofía e historia aún se mantiene en el siglo XVI y XVII, pero se redefinen estos tres términos. La historia mantendrá el orden cronológico de la información seleccionada, la selección de información según criterios de fiabilidad, siempre tomando como referentes fuentes clásicas, y la inclusión de la información sobre el presente, rechazando en todos esos casos las diferentes leyendas y héroes del mito fundacional tradicional. ¿Cuál es el resultado? El resultado son unas renovadas historias con muchos datos sobre acontecimientos militares y políticos que cuentan con la incorporación de las biografías de los reyes vigentes, estableciendo de esta manera los fundamentos históricos, hasta este momento míticos, de las monarquías escandinavas, con el objetivo de afianzar su poder político y religioso. Los contenidos de la poesía, por otro lado, se ampliarán con el material nórdico llegado a Islandia, y las fuentes clásicas se irán desplazando de la antigua Roma a la antigua Escandinavia. La reforma protestante es fundamental para comprender este movimiento en los tres países. La redefinición de lo que es poesía pasará, por lo tanto, por un recorte del contenido mítico clásico y, sobre todo, del contenido bíblico que se había ampliado en la Edad Media. Es en este sentido en el que habrá de entenderse la razón por la cual la llamada musa del norte de los románticos ingleses acabará desplazando a la musa clásica. Muchas gracias. Muchas gracias, Inés, por esta magnífica exposición. Y ahora, si tenéis alguna pregunta. Bueno, yo de hecho sí que tengo una pregunta. Cuando se reconstruye el pasado godo, digamos que actualmente la lengua goda no se tiene en cuenta, ¿no? O sea, es simplemente la tradición literaria de las fuentes, digamos, eso en latín. Lo van a tratar más tarde los británicos, que van a empezar a hablar de qué relación tiene el godo con el inglés, de árboles. Vale. Sí, sobre el origen de la lengua, de dónde proviene el inglés, el tema se retoma un poco más tarde. Sí. De acuerdo. Sí, porque para mí el gótico, el godo es, quiero decir, va por otros delanteros, pero históricamente se ha reconstruido así. Pero todo el rescate del godo empieza claro, a ser cuando ellos necesitan un pasado, ¿no? Claro. Se ven obligados, entre comillas, a renunciar al pasado que pasa por Roma, entonces hay todo un viaje de territorio, de lengua, para construir ese nuevo discurso histórico. Gracias. Bueno,
no teniu cap altra pregunta, passarem a la següent ponència. Tenim el doctorat Roger Lozertales Macià, que és llicenciat en Filologia Anglesa per la Universitat de Barcelona. Va cursar el màster en Cultures Medievals, també a la mateixa Universitat de Barcelona. Actualment està fent el seu doctorat i és secretari de l'Associació de Divulgació, Reconstrucció i Recreació Històrica Hereus de la Història. I ens parlarà sobre el paganisme germànic, com he dit abans, en les literatures des de l'antiguitat fins a les sagues. Moltes gràcies, la paraula. Bé, moltes gràcies aquí, a l'IRCUM, per l'oportunitat, naturalment a tots vosaltres que esteu aquí dijous a la tarda. Jo el que us presentaré ara és una mica un work in progress, perquè estic encara en plena fase d'investigació, però sí que us puc donar unes idees de per quins derroteros es mou el que estic buscant. En aquest sentit, el primer que us sento una mica com vaig arribar a aquest tema, també situar-vos, com a fan del món nòrdic, món germànic, plantejant una hipòtesi a partir del màster de si era possible trobar un fil conductor en les diferents literatures germàniques, o sigui, un fil que les unís entre elles, 100 obres inèdites en el seu moment, vaig trobar que aparentment sí que hi havia una relació, en aquest sentit agafant el Hamal com a un punt de partida, com a codi de comportament, especialment la part coneguda com a Gestaltabler, que seria per dir-ho així, és el conte de l'immunitat, simplificant molt el títol. I llavors, agafant obres èpiques, en aquest cas vaig començar amb el Beowulf, si era possible trobar a partir de les bèsties i tant del que són els herois, una mínima guia de comportament del que s'espera del ciutadà bàsic, diguem així, en el món germànic. A partir d'aquí, aquesta premissa de treball, vaig intentar a veure si la podia estirar d'alguna manera, tenint en compte que sempre he tingut una gran afició pel que és el món germànic de període imperial i preimperial romà, i també el que seria el període merovingi, aquí normalment se'l coneix també com a període alta edat mitjana o tarda antiguitat. En aquest cas m'escric més a les corrents de pensament centre-europees i nord-europees que divideixen entre antiguitat tardana, període merovingi, barra Wendel, i després hi ha el que seria l'era vikinga. Llavors, partint d'aquesta premissa de treball, l'objectiu era veure si hi havia alguna constant en el que és la percepció del paganisme germànic, tant pel que fa als propis germànics com es perceben a si mateixos, com tots aquells que estan en contacte amb els pobles germànics. Clar, davant d'això tenim un problema, es diu amb quines fonts comencem a treballar. El més enrere que podem trobar, o almenys el més enrere que tracto jo en aquest sentit, és partint de les primeres fonts que tracten de la invasió dels teutons i els quimris, que era entre el segle II abans de Crist, segle I abans de Crist. Naturalment, Tàcit és una de les grans fonts, perquè és la gran etnografia germànica, però com a important no és la font en si, sinó el que ens diu. Una cosa és la percepció que pot tenir Tàcit dels pobles germànics, en aquest cas, en alguns casos trobem que Tàcit fins i tot confon el que són pobles cèltics amb pobles germànics. Avui en dia s'ha acceptat en la unitat científica quins d'aquests pobles sí que eren pobles cèltics, però amb altres està el tema dubtós. Un d'aquests casos és el cas dels belgues, que eren un poble cèltic, però Tàcit els classifica com a germànics. I llavors entrem en el món de la tarda antiguitat, que la gran particularitat que té és com un moment convuls, un moment de primera gran germanització d'Europa. Després també el moment en què hi ha les primeres cristianitzacions, entre cometes, massives dels pobles germànics. Dit d'aquestes fonts és on trobem, entre altres, a Jordanes, que ens explica tot el periple del poble gòtic, que després el trobarem, com ens ha explicat la Inés ja, les referències aquestes que van tirant enrere on està l'origen del poble suec, l'origen del poble danès, en grans trets de les Jordanes. Però Jordanes ens fa una menció molt important, i és que mentre els gots estan fent la seva migració cap avall, seguint gairebé el que serà després la mateixa ruta que fan els escandinaus en era vikinga per anar cap a Bizanci,
s'aniran establint pel territori fins que arribin a trobar-se amb els uns, i en aquest establiment trobem una cosa molt curiosa. I això no està precisament en la literatura, però sí que ho trobem en l'arqueologia. Els pobles germànics tenen una tendència a enterrar-se amb l'armament. Però curiosament, els gots, a mesura que van baixant, el que són els seus rituals funeraris, casualment, són dels únics rituals funeraris germànics que no contenen armes. Això és un d'aquests elements curiosos dels pobles germànics, que clar, al fer tota aquesta recerca, l'objectiu és veure, per una banda, les percepcions que es tenen d'ells, però també anant més enllà, és com són les seves ritualitats mortuòries, com és la seva percepció d'aquesta mort, com és el tracte de les dones, que són elements que normalment sempre deixo una mica més de banda, però al cap i a la fi són igualment troncals en la societat, tenint en compte que en el món germànic les dones tenen un pes molt important. Llavors, què us podria explicar fins ara en aquest aspecte? Si tenim, per una banda, que en el món germànic, en era, direm, imperial i preimperial romana, hi ha una certa equitat en el que és sobretot el tracte amb les deïtats pel que fa als pobles germànics. En quin sentit? Estem acostumats a sentir, més o menys, quan es parla de deïtats germàniques, moltes vegades es fa referència a Odin, a Thor, a Freya i a més, són deïtats molt més tardanes. Les deïtats originals tenen un culte molt més brutal. D'altres coses, per exemple, disposem de tenir la presència de Nerthus, que és la deïtat de les aigües, les profunditats i de la mort. Però curiosament, la deïtat vinculada a la mort, principalment en el panteó germànic, és femenina, mentre que quan ens traslladem en el món nòrdic ja, avancem cap al segle X, segle IX, segle XI, hi ha hagut una transferència d'un panteó d'un cert equilibri i on la vinculació a la mort és sobretot femenina a un panteó que és molt més masculí. Clar, això què representa? Representa, en certa manera, que s'ha establert una contraposició amb algun altre sistema de creences. En el moment que tenim el sistema de creences del panteó germànic, direm-li ara mateix primitiu, per entendre'ns, no hi ha un sol gran dogma al que és a l'Europa occidental, sinó que disposem, per una banda, el que és un incipient no dogma cristià, tenim el panteó greco-llatí, i després tenim altres panteons presents, com pot ser la influència des de l'est a través de l'imperi sassànida, qualsevol altre panteó que pugui haver des del nord d'Àfrica, o fins i tot el que queda encara dels pobles cèltics, com ho trobarem a Britània i més. En el moment en què el panteó cristià s'imposa, en el moment en què el dogma cristià s'imposa i acaba sent considerat també religió d'estat, aquestes deïtats antigues vinculades a la Terra, en molts casos amb una presència femenina molt més forta, han de generar una resposta per poder fer front a aquest nou dogma. La resposta, aparentment, es tradueix en una masculinització molt bèstia del que són els panteons. En aquest sentit trobem, per exemple, la deïtat Tyr, que és el déu de la guerra dels germànics, és una deïtat, alhora que té un culte molt brutal, requereix que en el moment que s'ha acabat la batalla, l'enfrontament militar que sigui, es sacrifiqui gairebé, si no tota, la totalitat dels capturats. Per què? Perquè és un déu que beu de la sang, que beu de la sang a la terra. En alguns casos podien fer llavors sacrificis en zones aquàtiques, però aquests sacrificis no anirien a Tyr, anirien a Nerthus. A Tyr, amb l'evolució del panteó germànic, trobarem que per tots aquests atributs de la guerra queda com un déu secundari i és suplantat per Odin, que és alhora déu de l'aristocràcia. Ja no és la comunitat guerrera en conjunt, com era en el moment que hi havia la presència de Tyr com a gran deïtat, sinó que passa a ser la deïtat guerrera per excel·lència un déu d'aristocràcia. Dintre aquests elements també trobem coses curioses, com pot ser, en aquest cas, a la crònica de Paodiaca, a la crònica dels llombards, que la deessa Freya, que és la deessa dels llombards, curiosament Freya, Friga, Freya, tenim el joc etimològic per allà, és la seva deessa de la guerra i en certa manera recorda una mica Atenea, del món clàssic, té el mateix atribut que del que tindrà, però que es trobarà després a Odin, quan ja llegim els textos nòrdics a partir de Snorri Sturluson i similars, que és un dels atributs la seva llança. Com bé sabeu, en el cas del món nòrdic més centre medieval i tardo medieval, el que seria l'era vikinga i posterior, el que es coneix d'Odin és que és la deïtat aristocràtica. En el moment d'invocar-lo o poder demanar el seu favor en batalla, una de les coses que es fa és el llançament de la llança o que ell mateix
se suposa que fan llançament per sobre de la costa enemiga per eliminar-la. Això ho trobem en la crònica dels llombards de Pau Diaca, però curiosament ho trobem quan fa una divinitat femenina. Aquesta, si mirem la mateixa crònica, una altra cosa que trobem és que, de fet, el nom dels llombards, la seva pròpia, diguem, etnografia, ens porta que el seu origen, fins i tot de nom de tribu, li donen dones. Tots aquests elements femenins, dels pobles inherents, dels pobles germànics, es van deixant de banda progressivament a mesura que avancem durant l'edat mitjana. Però clar, això és dintre pobles, dintre els pobles propis pobladors germànics. Què passa? Quina percepció hi ha des de fora? En un primer moment hi haurà disputes, naturalment, com podem trobar quan s'estableix, si no tenen memòria immediata de Constantí, que s'estableix la religió cristiana com a religió majoritària. Però, justament, amb aquest dogma apareixen també algunes personalitats, com el que serà Gregori Magne, que el que promouen és un cert enteniment. Un cert enteniment des de... En quin sentit? En el sentit que, en lloc d'anar a destruir tot el que hi ha, intentar-ho convertir, intentar-ho adaptar. És possible, encara, jo encara no he arribat a aquesta conclusió com a mi, així que m'aventuro, és possible que aquesta perspectiva tan positiva que tenia Gregori Magne que intentava transmetre tingués després el que es diu un backlash en anglès, que tingués una resposta totalment oposada per part dels seguidors del dogma cristià, que alhora generés una resposta en el món germànic. Per què? Perquè mentre al segle VI tenim a Gregori Magne, fent la menció aquesta, anem intentant entendre'ns, sacralitzem els seus terrenys, fem que els seus rituals siguin els que siguin, les seves creences, adaptem-les en el dogma cristià, ens trobarem que aproximadament dos segles més tard s'està fent absolutament el contrari, totalment el contrari. I en aquest cas, el més marcat que trobem és les guerres saxones per part de Carlemany, al segle VIII, principis del segle IX, que si més no, l'objectiu no és un objectiu religiós inicialment, s'acabarà convertint en un objectiu religiós, fins al punt que el Puy de Llor haurà de fer-li la crítica d'escolta, havíem d'arribar a un acord amb aquí i els hem guanyat, calma-te, i Carlemany dirà què passa absolutament, seguirà, farà, entre altres coses, una de les massacres més ben recordades de l'altre del mitjan, que és la massacre de Verden, en la qual es van carregar 4.500 saxons. Hi ha dubtes sobre si aquesta xifra és real o no. Pot ser exagerada, pot ser que no ho sigui, perquè 4.500 saxons vol dir homes, dones i nens, i això és un senyal molt important per tot el que són els pobladors al voltant. Hem de recordar que Saxònia no és un territori unificat, com ho podíem plantejar avui en dia, sinó que està composat del que seria la Saxònia purament dita, Westfàlia, Hispània, Àngria, i tindríem contacte amb els Vilits i amb els Obrodites, que estarien ja tots més cap a l'est. Això trobem aproximadament entre el 772 o el 789, i què passa just després? Automàticament després tenim una resposta de l'altra banda, de la banda germànica. La resposta es tradueix, en principi, amb el que seria l'inici de l'era vikinga des d'un punt de vista de percepció cristiana. Què vull dir amb això? Hem sentit moltes vegades dir que es parla dels grans salvatges que eren els vikings, de lo brutals que eren com a pagans, com van anar a atacar les possessions religioses, els territoris cristians. Però quin és el motiu? Un dels motius és possible que sigui una resposta a totes aquestes disputes de credos, de dogmes, que s'intenten imposar a partir de les armes. I amb això, com ho podríem trobar d'alguna manera? Pues anant a fonts escrites, trobem, per exemple, que les mencions que es fan, en aquest cas a les cròniques franques, curiosament, quan es parla dels saxons, estem parlant de l'any 772, 785, es mencionen els saxons i punt. Més enllà de fer una menció que potser Viduquín és dolent per natura, però això típicament es fa durant tota la mitjana, també es farà l'antiguitat, d'aquell que és el teu enemic, el vilipendi, estant com puguis, que quedi constància que no és vàlid, que ve d'haver guanyat la guerra, però en cap moment es fa més menció de maldat, de perversió, fins i tot en jocs d'aquesta perversió de l'ànima o corrupció de l'ésser, i no es continuen totes aquestes mencions fins més tard. O sigui, en el primer moment que hi ha les primeres grans guerres religioses a Europa, podríem començar per mencionar la Carlemany, dic grans, perquè sí que és cert que es produeixen enfrontaments abans, per exemple, entre els francs i els turingis, però els turingis recentment cristianitzats, trobarem disputes entre els alemans i els francs al segle V, però l'escala en la que es produeixen no és comparable a la que trobarem en temps de Carlemany. Això per una banda trobem, però en canvi, si fem un salt endavant aproximadament cap al segle... Per cert, aquesta part he anat molt ràpid, però...
li espanseu, que això si no, no em deixa. Bé, us ho tiraré endarrere un moment. Aquí una cosa que us volia mencionar, aquestes fonts, és en el cas del 1782, del que és els anals de l'Auach, a Alemanya, senzillament es menciona que els saxons són rebels. Els saxons en aquell moment són un poble pagà, i pagà a més molt fort. Però sí que ens fa una menció, en el cas del 1772, que és que Carlemany va cremar, bueno, va destruir l'Irminsul. L'Irminsul no està ben bé clar què era. Tot apunta que era una mena d'arbre sagrat, podia estar fins i tot tractar-se d'un bosc sagrat i que rebés aquest nom. O una columna motiva també podria ser. En qualsevol cas era el seu centre neuràlgic religiós. Carlemany comet la gran primera atrocitat de carregar-se això. Lamentablement en la història no serà el primer cop que ho trobem. Trobem una menció molt similar en el cas de Santa Maria Espada i en Borgo, al segle XI, a principis del segle XI a Irlanda, que després de derrotar les tropes daneses i noruegues que trobem a Dublín, una de les coses que farà serà anar a buscar el bosc sagrat i el tallarà tot, perquè no hi hagi lloc de culte possible. Carlemany comença a fer 3 segles abans. Llavors, us deien aquí, en aquest cas es menciona, ja, el 782 només es menciona els saxons com a enemics, el 785 sí que es menciona la maldat de Vilquim, però no va poder enllà. En canvi, quan anem un punt més endavant, això és la menció de la crònica anglosaxona, en aquest cas el manuscrit, la crònica anglosaxona està composta per diferents manuscrits. Una cosa que sí trobem és que la menció que es fa al 793, que és la famosa data en què en historiografia britànica es considera que comença l'era vikinga, es menciona que hi ha una sèrie de problemes, de mals divins que assolen les terres, especialment de Northumbria, que seria la costa oriental que era cap al nord a Anglaterra, i entre les coses es diu que hi ha l'aparició d'un drac. I es veu que és un drac que escurt foc, però també que és seguit d'una gran fam. I una de les coses que menciona és que el 6è dia del Sidus de gener, curiosament, aquí també hi ha un joc fins i tot intentant recuperar l'antiguitat, el Sidus de marzo, aquí te'ls tira, te'ls posa gener. Però clar, a gener hem de tenir en compte una cosa, com està el mar en gener? El mar en gener, especialment el mar del nord, és un mar bastant inhòspit, perquè no ho sàpiga, caient a l'aigua en el mar del nord, especialment a l'hivern, el temps de vida són aproximadament 3 minuts, abans que no es mori la persona per hipotèrmia, i aquí es planteja un atac a una illa, a un monestir, anar a un monestir de l'illa de Lindisfarne, a ple mes de gener. Per tant, això ja per si crida l'atenció. Just abans de tota una sèrie de calamitats bíbliques, o pseudo-bíbliques, que se'ns mencionen. Què passa? La crònica anglosaxona, la menció aquesta, no és contemporània, no està redactada igual que la crònica de Carlemany. Quan està passant? Això està redactat aproximadament uns 150 anys després, 150 anys després, que coincideix en el moment en què l'expansió escandinava a illes britàniques és més bèstia. És el moment que hi ha els conflictes més marcats, fins al punt que hi ha. Arribem a tenir algun sermó per part de monjos anglosaxons que parlen de totes les calamitats que porten els normands, que porten els danesos, com els deien els escandinaus, són causa dels seus propis pecats. Llavors aquí què trobem? Que per una banda les cròniques contemporànies no ens acaben de fer distinció, però en canvi les que són just després sí que ens alteren la percepció que tenen del pagà. No oblidem tant els francs, o sigui, del que seria el regne de Carlemany, com els anglosaxons, són en un percentatge molt, molt important, germànics encara, amb molts elements encara de cultura germànica. Un element que cal destacar en el cas dels francs és que segueixen la llei sàlica, però la llei sàlica forma part d'una de les branques dels francs, en aquest cas els francsalis, que el que establia era que les dones no tenen cap mena de poder. Curiosament, amb això també es marca una diferència amb tota la resta de tribus germàniques i pobles germànics que després serien ara estat dintre l'edat mitjana, els que no queden extingits, que sí tenen representació femenina en molts aspectes. Llavors, com a últim aspecte us mencionaré una altra de les fonts amb les que treballo també, perquè veieu també fins a quin punt s'ha d'anar d'una banda a l'altra comparant, per poder establir les percepcions que es tenen. Això és el cas de, en primer lloc, una menció de la crònica anglosaxona de l'any 1991,
que va tenir lloc la batalla, que es coneix com la batalla de Maldon, en la qual una tropa danesa, noruega, a prop del riu Blackwater, Pante, en anglès antic, va derrotar el cabdill local i van començar les seves corredories per Anglaterra. L'important d'aquesta batalla va ser que va ser el primer cop que es va parar el Danegel, el diner, el suborn als danesos perquè no siguin atacant. Però és que hi ha una versió poètica d'aquest fet, i en la versió poètica d'aquest fet sí que es fa menció de manera molt bèstia dels escandinaus, però com a una cosa altament destructiva. No com a res qualsevol, sinó veureu en el primer segon, no, perdó, en el primer vers que posa Wodon de Wildwolves. Wildwolves serien els llops de batalla, llops de guerra, llops destructors. Casualment la paraula Wild en anglès antic és el mateix que Val en nòrdic antic, que pot voler dir el degollar, el destruir completament la vida. Casualment això també té una vinculació amb un dels atributs, un dels noms, epítets, que té Odin, que és Valfather, el pare dels caiguts. Clar, aquí poden estar fent una referència dissimulada a aquesta lluita amb el paganisme, que en aquest moment sí s'està produint, perquè a Anglaterra, casualment, al segle X, segle XI, hi ha un rebrot del que és el paganisme, que s'havia perdut amb la cristianització durant el segle VII. Bé, això ara només per donar-vos una petita visió panoràmica de a quin nivell estic treballant ara mateix, però sí que podem establir que el discurs sobre el paganisme i la percepció d'aquest paganisme s'anirà alterant a mesura que avança el temps, segons els fets que tenen lloc al voltant. Sí, és cert que moltes vegades la lectura més negativa ve després, que no durant el moment que s'està produint, però en el moment que s'està produint acostumen a ser lectures molt més fredes. Un fet que ha passat i punt. Tota la interpretació que vindrà posterior, naturalment, es posarà al panteó germànic en un primer moment com algo altament destructiu, pecaminós, i quan tornem a saltar endavant en el temps, entrem ja cap al segle XIII, es fa una lectura més tradicionalista, més èpica, anem a recuperar el passat. Llavors, actualment la meva recerca està intentant establir tot això, però de manera més molt detallada de què tenim per escrit i com ho podem acompanyar amb arqueologia en cas de que les fonts escrites ens fallin. Bé, moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Roger. I, bueno, si teniu alguna qüestió, un dubte. M'agrada saber la font d'on treus, perdó per aquesta insistència amb les fonts, però tot el que he llegit jo sempre es parla de Tyr com el gran déu desconegut, del qual no es té informació, del qual no sabem com dir-li en culte, de fet, de cap dels déus escandinaus. Bàsicament, si has de seguir aquesta tendència científica actual de criticar molt les fonts i el que diuen les fonts, que és bàsicament tot el que s'està publicant en aquest moment. I, bueno, ja que em digues, és perquè és la primera vegada que he sentit aquesta descripció del culte a Tyr i estic molt intrigat. No sé si és perquè estava fora i no ho he sentit, però... Bastant... Si ara no em feia la memòria, vaig a memòria. Hi ha menció al Tàcit, hi havia alguna menció molt per sobre. L'únic que no li diuen Tyr, li donen un altre nom també. Em sembla que era Estrabó. I el Plini, no et sentís el jove o el vell, perquè sempre són tots dos. I després n'hi havia una més, que és aquesta última, era del segle I, després de Crist. Però de memòria no sé com se diu, són fonts clàssiques, això és l'únic que se diu. Però no li diuen Tyr. No li diuen Tyr, el que passa és que amb la comparació que fan amb el panteó greco-llatí, sí es pot establir que és Tyr. Ja, i aquestes fonts que estan escrites des del bàndol romà... Des del bàndol romà? Està escrit des del bàndol romà? Sí, està clar. No són fonts que estan escrites des del bàndol romà per un interès X, tu te les creus o apliques el mateix criticisme que apliques a les cròniques històriques que més tard desfruten les coses, no? O sigui, el bo que tenen les fonts romanes, perquè tenen coses bones, tot s'ha de dir, és que fan un mapa força clar de més o menys com estaria situat tot. També s'ha d'entendre. Ho fan alhora per presentar-se com a superiors a totes aquestes poblacions i, naturalment, molts dels atributs que els hi posin, moltes de les descripcions que facin, seran exagerades. En tant quan interessa, seguir-los presentant com a salvatge. En aquest sentit, sóc molt crític a l'hora de llegir-los i si agafo allò que puc contrastar d'alguna manera, i si no puc contrastar directament és un mal, hi ha aquesta menció, però no li puc donar més bolo perquè no tinc com fonamentar-lo. Clar, potser ho entès malament, però no m'ha semblat que hi hagués aquesta crítica com mencionaves el culte a Tyr. Potser ja dic sóc jo, que m'he perdut la interès. A veure, en el cas de Tyr sí que hi ha, o sigui, com seria això? Hi ha alguns dipòsits de cadàvers
podríem dir, no estic positivament la paraula, no em surta. O sigui, serien restes de matances. I sí que era, em sembla que era en el cas del que quedava, de la batalla d'Autobús, sí es feia menció, no sé si era en una carta que era enviada a August, que 3 anys després de la batalla van anar a revisar el terreny de Deutoburg i van trobar tot el que s'havia fet amb els morts romans, entre altres, tallar-los els caps, deixar-los exposats, però això no en van deixar ni un. I aquest era una... Aquí no es mencionava aquí, però se'l mencionava com a... No sé si deien el màrtir dels germanis o alguna cosa així, però que és, analitzant després com hi ha hagut la tradició de lectura de les deïtats germàniques, es pot establir aquest estil. Però era, entre altres coses, per això, per la decepció que es fa en el cas, la més marcada, en el cas de Teutobur, en el cas de Nerthus, per exemple, del culte Nerthus, si tenim, que això provoca alhora certa disputa, el que són els cossos de les torberes, o el que és tot el nord d'Alemanya, alguns d'ells són molt antics, són de bronze, però són altres, com el cas de, per exemple, el que hi ha de Torsberg, que això és el segle III, segle IV, d'Amendorf, que és el segle II, que aquests sembla ser que eren en ofrenes a la deessa Nerthus, que en aquell moment sí s'ha pogut trobar, que en aquell moment tot allò era territori que estava sota l'aigua, que després ha florat amb una baixada al nivell del mar. No sé si amb això més o menys et situo una mica de... Sí, em situo perfectament. A mi em sorprèn que un arqueòleg que diria que una interpretació arqueològica tu no pots saber, a no ser que tinguis el nom de Déu o una icona molt clara d'aquell Déu, amb quina finalitat s'havia fet. O de fet, estàs parlant dels cadàvers a les torberes, no, tampoc sabem si eren molt sacrificats en molts casos, tenim només... Sí, no sabem si eren sacrificis en molts casos, sabem que es van assassinar. N'hi ha dos casos que sí, un és la dona de Cundremosa, que aquesta no et seria de 6 segle o segle II, per la manera com estava col·locada, entre altres coses perquè van lligats en molts casos. Hi ha una però un esclau també pot anar a lligar quan executes, no? Sí, però llavors s'ha analitzat afortunadament perquè quedaven les restes alimentàries i no estaven mal alimentats, llavors com una... A veure, jo només et dic que no fascina la discussió, però... Però això, vull dir, sí que s'ha pogut establir que estaven aproximadament força ben alimentats, tenint en compte el moment històric en el que es trobava que hi havia una mancança d'aliment important, que és, entre altres coses, el que va motivar posteriorment, en aquest cas ho havia motivat just abans de la primera migració dels teutons i els cimbris, precisament aquesta mancança d'aliment. I curiosament trobar tota aquesta quantitat d'aliment en aquests... ni en força bones condicions en aquests cadàvers de torberes, fa pensar que no era, almenys el que trobava fins ara, fa pensar que no fossin esclaves, sinó que fossin sacrificis, però de mirar, de millorar la collita, el que fos. A partir d'aquí, el tema de si és Nerthus o no és Nerthus, en molts casos sí que m'he pogut basar naturalment en fonts secundàries que fan interpretacions d'aquestes. He d'anar tirant d'una i de l'altra, perquè jo no puc fer interpretació directament, que ell personalment no soc arqueòleg. No, però encara que fossis arqueòleg, vull dir, no, potser és Nerthus, potser no és Nerthus, potser és un aristòcrata, una figura important de la societat d'aquella època, la qual s'ha assassinat per un altre motiu que no és un motiu sacrificat. Jo crec que no hi ha suficient dades moltes vegades en aquests jaciments arqueològics per treure aquestes conclusions. Hi ha un senyor que va escriure un llibre que es diu Lady with a Mitka, que te'l recomano si no te l'has llegit perquè va molt en la línia del que tots has intentat fer, i que està molt bé i és molt explicatiu i interpreta tota una sèrie de dades arqueològiques i bueno, ell té molts problemes per interpretar i expressa molt bé les dificultats que es troba a l'hora d'interpretar aquests jaciments arqueològics i penso que és molt complex el treball que estàs fent i també penso que potser ho hauries d'explicar, no s'hauria de visualitzar aquesta complexitat. Jo no, quan estàs parlant de tir abans dic, potser ho entès jo malament. Però la sensació que estaves donant com per segur, no? Que estava contrastat. I és un treball complex que jo sobretot penso que està bé que es vegi si el fas. Perquè si estàs tirant de 50.000 fonts diferents per reconstruir una cosa, potser està bé que agafis un exemple concret i ho expliquis en detall. Com el mires de totes aquestes perspectives que són de moltes disciplines diferents i que és un treball molt ric. I penso que a vegades, almenys avui jo no te l'he vist, i és una llàstima perquè penso que és molt interessant. No? Ara sí, la discussió ha sortit i aquesta faceta a mi em sembla molt, molt, molt interessant i m'agradaria que sortís sentit un altre dia més treballant en un estudi de cas, no? Més que aquesta cosa en general. Però és molt, molt interessant. Molt gràcies per la teva pregunta. I ara, com que no anem massa bé de temps, anem pas ja a la següent última punt de la primera part.
també passa a l'Andrea Roche Velázquez, que està fent el doctorat. L'Andrea és graduada en Història per la Universitat de Barcelona i va fer el màster en Prehistòria i Edat Mitjana a la Universitat Autònoma de Barcelona. El treball de grau de màster ha tractat les sagues familiars islandeses i el cristianisme islandès. La tesi que està fent gira entorn a la influència del pensament de l'escola de Sant Víctor de París a la producció intel·lectual islandesa dels segles XI al XIV. Moltes gràcies, tens la paraula. I moltes gràcies, Joan Maria, per aquesta magnífica presentació i moltes gràcies a vostès per l'assistència a aquestes jornades. Com bé ha dit en Josep Maria, la meva tesi gira entorn a les relacions de caràcter intel·lectual i les estades escolàstiques que hi hagueren especialment entre els segles XII i XIV de noruecs islandesos a París, concretament centrant-me en l'abadia de Sant Víctor de París, especialment amb la influència del pensament victorí en la tradició literària islandesa. Bé, per contextualitzar una miqueta, Sant Víctor de París fou una abadia agustiniana que fou fundada a la vora dels Tremurs, a la vora del riu Sena, per Guillem de Champeaux i Lluís VI el Gros, l'any 1108. La particularitat de Sant Víctor és que va ser una abadia que acceptaria escolares i claustrales, combinant així els contraposats mètodes d'ensenyança de les escoles catedralícies i els monestirs, mitjançant un programa que reforçava el pes del trivium i el quadrivium. L'abadia fou un dels principals centres d'intercanvi dels intel·lectuals entre cristians i jueus, amb un important pes dels estudis hebraics de Sant Víctor, que és un dels primers personalment teòlegs en tenir coneixements més profuns d'aquesta llengua. La rellevància de Sant Víctor en aquest àmbit d'estudi estava reforçada per l'estada del teòleg Herbert de Bosham i de Thomas Beck de l'abadia. Encara que no hi ha evidència de la presència pròpiament d'islandesos a Sant Víctor fins ara, que sapiguem, les estades de noruecs, danesos i suecs a l'abadia foren molt freqüents i molt importants, especialment a partir del segle XII i durant el segle XIII. En l'inici d'aquestes estades, especialment al continent, la trobem amb la carta del pontífex Gregori VII, el 15 de desembre de l'any 1079, al rei Olafur Haraldsson de Noruega, on li recomanava, a més d'evitar involucrar-se en els conflictes de successió de Noruega, que més tard acabarien amb l'assassinat del rei Canut IV, el 1086, li proposava d'enviar homes joves a la cúria amb l'objectiu d'instruir-se en les lleis divines i propagar-les en tornar. Els vincles entre Noruega i Sant Víctor foren estrets i freqüents a partir del segle XII en les estades d'estudiants noruecs a l'abadia, així com en el costum que es perpetuaria fins a mitjans del segle XIV de casar la germana de l'abat amb un noble noruec. Els primers en estudiar l'abadia foren els arquebisbes Eskil de Lund i Øystein Arnarsson de Nidaros. Eskil, per la seva part, estudiaria a Hildesheim, a Alemanya, i freqüentaria França. Sabem que durant el seu exili, la dècada del 1160, visitaria Sant Víctor. Øystein s'allotjarà a l'abadia de Sant Víctor de París durant el seu viatge per rebre el pàl·lium l'any 1161. Fet que ha fet suposar, no només per aquesta presència de l'any 1161 d'Øystein a Sant Víctor, sinó també per cartes i documents dels quals disposem, que hi hauria estudiat o hauria fet estades prèviament. Així mateix, durant el segle XII, els membres del capítol catedralici de Nidaros també freqüentarien Sant Víctor. Per contextualitzar a grans trets la situació islandesa, l'adopció oficial, com ja sabreu, del cristianisme a Islàndia es realitza l'any 1000 per unanimitat de l'Althing, arrel d'un parell d'anys aproximadament d'un cert proselitisme cristià influenciat pel monarca noruec Olafur Tryggvason i els seus missioners. Davant la resistència de l'Althing a cristianitzar els cabdells islandesos a cristianitzar-se,
el monarca prohibiria el comerç amb els islandesos i tancaria les fronteres als islandesos que es troben en territori noruec. Davant aquestes disputes, que arriben a crear-se unes dues faccions contraposades segons la seva fe, aquestes disputes es portarien a l'Althing, on es sotmetrien a l'arbitratge, per evitar un conflicte bèl·lic que en aquell moment semblava imminent. I finalment es va decidir la cristianització de tots els islandesos, entre suposem Macarà i Mil. Aquesta nova fe fou la porta d'entrada d'un bàsic escenari intel·lectual. Aquesta nova religió, el cristianisme, requeriria per la seva difusió un context educatiu i literari nou que comportaria l'adopció de noves tècniques de lectura i escriptura, així com el coneixement d'una nova llengua, el llatí. Tot i que els islandesos aviat començarien a escriure la seva pròpia llengua, la qual utilitzarien per la major part de la seva producció literària, la cultura i educació llatina tingui un pes molt, molt important en la conversió de les estructures socials, intel·lectuals i culturals a partir dels segles XI o XII i durant tota l'època medieval. Els difusors d'aquest coneixement, evidentment, provenen de l'Occident llatí, foren les escoles catedralícies i els monestirs. A Islàndia coneixem fins ara 14 institucions monàstiques, 12 de les quals foren masculines i dues femenines. Durant el període medieval, però, només es trobarien representades les ordres augustiniana i benedictina. Els primers islandesos que estudiarien fora del continent foren el bisbe Isleifur i el seu fill i successor, Gissur Isleifursson, que haurien estudiat a l'abadia de Hereford, tots dos, i Simon Dursifursson, qui estudiaria la religió anomenada Fraklan, genèricament. En els períodes posteriors es troben documentades les estades de Peix de Bretanya, però no concretament a Sant Víctor. Un dels personatges principals, Thorleif Ulfhardsson, que més tard seria Sant Thorleif, es creu que hauria estudiat a Sant Víctor perquè coneixem la seva presència a París, però no podem ara mateix documentar la seva presència a l'abadia. Les relacions entre l'abadia i Noruega haurien comportat que els autors islandesos com Snorri Sturluson coneguessin autors victorins com Hug, Godfrey i Adam de Sant Víctor. La influència victorina i, per tant, també del cristianisme hebraïtzant que es va donar al centre parisí, el podem trobar amb dos exemples que us proposo aquí. Un d'ells, el que va fer el doctor Richard Cole entre el Golem del Talmud i el Sefer Yetzirah, llibre de la creació, i el Leiriotun, el gegant d'argila de l'era de Snorri Sturluson. D'altra banda, també s'ha de fer, destaquem la presència, la creació de la saga Gildinga Saga de Brandur Jonsson, on el bisbe de Howler fa una història del poble jueu en Norrè. Bé, els següents extractes, que mostraré a continuació, són una mostra dels freqüents i fructífers contactes entre les diòcesis septentrionals i París. En el següent document, com podeu veure, trobem un exemple de les estades d'estudiants, en aquest cas d'un estudiant de Noruega, a la Universitat de París. En aquest cas, Roland de Noruega realitza el seu examen de magíster a la Universitat de París com a membre de la nació anglesa. L'organització de la Universitat Medieval era formada com una corporació, la nació. Sovint eren els caps d'aquestes nacions les que escollien els rectors i els membres de l'estudium. A la Universitat de París, però, funcionava diferent. Només hi havia nacions a la Facultat d'Arts. Es van construir poc després de la formació de la universitat, amb una base purament geogràfica. A la Universitat de París podem distingir quatre nacions diferents: la nació francesa, la Picardia, Normandia i Anglaterra. Aquesta última, que és la que li correspon a aquest personatge, Roland de Noruega, és la que ens ocupa i engloba els estudiants de l'Europa central i nord. Bé, el doctor Arne Odd Johnson
Mandia va ser el primer en donar el pes que li correspon a la correspondència que vincula Noruega i la badia de Sant Víctor durant la baixa edat mitjana. L'atracció dels noruecs per Sant Víctor sembla estretament relacionada amb la figura de l'abat Ernis, un anglès, amb la germana del qual es va casar amb un noble noruec i que la següent carta il·lustra, com podeu veure, és una carta de la germana d'Ernis, el bisbe de Sant Víctor, on li diu que ella li ha d'estanviar uns presents, una pell d'os, en aquest cas una pell d'os polar, un ullar de morsa, dues culleres de plata, i una cosa que sembla molt rellevant, diu multi ex nostratibus, diu molts dels nostres noruecs freqüenten l'abadia, però ella reivindica que freqüenten l'abadia utilitzant a Fran aquest pretext d'aquestes relacions familiars que hi havia entre una família, entre aquesta dona, el seu marit, que ara veurem, Arne Old Johnson, ja ho identifica, i més a baix podeu veure el nom, i molts d'aquests personatges que arribaven a Sant Víctor deien estar enviats per Salomó, que és el marit d'aquesta dona, però realment ella es queixa que no és així, que ells només han enviat dos personatges, Salomó i Joan. Per evitar aquest tipus d'abusos li demanen que s'hauria d'arreglar la situació, de realitzar algun tipus d'avisar-se, i a més li, com podeu veure en l'extracte en llatí, li envia salutacions al seu marit Salomó i li dona les gràcies pels seus ajuts. Bé, com us he dit, el doctor Johnson va identificar aquest personatge, Salomó, com Salmon Sigurdsson, un magistrat real de Trondsberg, qui va visitar les illes britàniques en la seva joventut i que explicaria el seu matrimoni amb una dona anglesa. La següent carta és del nebot de l'abat, el fill d'aquest matrimoni, que encara fa més evident el contacte. En aquest cas, Geirmund li demana al seu oncle, l'abat Arnius, li demana que ell vol, té la necessitat de tornar a França, és el que ell voldria, però en el seu pare, com la resta de la seva família, no li permeten, per culpa de la situació política del moment. I finalment, el quart extracte que us proposo és la menció de la presència de l'arcabisbe Øystein Erlarsson a Sant Víctor. Com us he dit abans, ja va estar durant la dècada del 1160 i ja es creia que havia estudiat prèviament. En aquest cas, la carta es data durant la dècada del 1160-1168. En aquesta carta és molt rellevant la petició que es realitza a l'abat Ernius de Sant Víctor. Li diu que el monestir de Sant Ebert d'Orleans és pobre i que haurà d'afrontar un període de subministrament bastant dur en els propers anys. Per tant, demana la seva ajuda, demana el seu consell per veure si podrien empenyorar llibres bíblics als clergues que provenen de la mateixa localitat que l'arcabisbe, els clergues noruecs que suposem que estarien a Sant Víctor. Aquesta és una mica intrigant, quin tipus d'empenyorament, quin tipus de préstecs estaria demanant, no en tenim més constància, però s'ha especulat que aquesta carta indica que podria ser que els estudiants noruecs que estaven fent estades o estaven estudiant a Sant Víctor tinguessin la necessitat de llibres sagrats per poder fer còpies. En aquest cas, els interessaria un empenyorament i a l'abadia de Sant Ebert els aniria força bé. De totes maneres, això també reforça l'existència d'un mercat de llibres entre noruecs fora, que estarien fent estades fora del condal, pròpiament de Noruega. I, a més, aquesta carta també és una mostra que els contactes de la família d'Ernis i el seu nebot
i la seva germana no serien excepcionals. Hi ha moltíssimes altres cartes, hi ha moltíssims altres documents que demostren aquesta riquesa en les relacions entre Noruega i París, i Sant Víctor de París. En aquesta línia, i és cap aquí on es dirigeix la meva recerca, encara actualment en curs, no finalitzada, evidentment, i tenint en compte que Islàndia forma part de la corona de Noruega a partir de l'any 1262, fins ara no hem trobat cap carta com aquesta que parli d'un personatge d'origen islandès, però tenint en compte el fet que la corona noruega va absorbir Islàndia, podríem suposar, no només per això, evidentment els islandesos van tenir, com he esmentat prèviament, van fer moltíssimes estades fora del continent, però també podem suposar que les estades a Sant Víctor van ser força freqüents entre els propis islandesos. A més, el pes de la tradició cristiana a la producció literària islandesa és força evident. I bé, els estudis a París, els estudis concretament a Sant Víctor, podrien haver portat una influència del pensament victorí o imatges d'origen victorí que podríem trobar a la literatura islandesa. Així mateix, les imatges, quan dic imatges d'origen victorí, em puc estar referint des de la mística de Richard de Sant Víctor a l'escolàstica de Sant Víctor, als estudis hebraics, del qual és molt coneguts els textos victorins. I, per exemple, trobem, posaré un exemple sobre aquest últim apunt, encara està en desenvolupament, però trobem que hi ha una particularitat en com els autors victorins tracten la qüestió de l'amor, el tema de l'amor, des d'un punt de vista de l'amor diví o la càritas. I aquests autors victorins, com poden ser Richard, Godfrey, Eckhart, Hug i Adam de Sant Víctor, tingueren un fort impacte ja en tota la producció literària posterior medieval, però també és possible trobar restes d'aquestes nocions d'amor diví a les, almenys és el que jo voldria trobar, a les sagues i a la literatura islandeses. I com jo us he dit, aquesta recerca encara és incipient, però us he fet una mica de mostra unes pinzellades del que podria suposar aquests contactes. Moltes gràcies. Gràcies, Andrea, per la teva intervenció, que m'ha semblat especialment interessant, perquè tens una visió de la història de la intel·lectualitat, no?, i de la cultura, i que un prisma molt, molt, molt interessant. I si teniu algun dubte, alguna qüestió... Si no vull parlar, eh? Sí? Ah. Bueno, dos coses molt, molt ràpides. Primer de tot, felicitats, que jo he vist l'evolució de la recerca i està avançant i fent una bona direcció, és molt, molt interessant. En segon lloc, no sé si ho hem comentat alguna vegada, que tu hauries de mirar, són els documents de confraternitat. Sí. Saps que ara avui a Saint-Michel hi ha confraternitat amb un monestir islandès. Sí. Jo crec que això ho has d'explorar més. I d'altra banda, no sé si has provat o penses buscar tot aquest sistema de tècniques de mnemotècnia de Hugo Sant Víctor, si penses buscar a la literatura islandesa, sobretot a la literatura en llatí, no? Si trobes aquest tipus de mecanismes desenvolupats com a tècniques d'estudi, i el vernacle jo no l'he trobat mai, potser tu tens més sort i trobes algun tipus d'aquest tipus d'imatges, de mètodes de com fer servir números, de com fer servir el palo de la memòria, és un mecanisme, però perquè ens entenguem, no? Crec que és una línia, no sé si t'has plantejat mirar-lo, mirar-ho també. Sí, bé, moltes gràcies per la teva aportació. I el que comentes, evidentment, és molt interessant. Està en primer lloc, els llibres de confraternitat ja els estic explorant. I pel que comentes de la mnemotècnia, sí, evidentment, és una de les qüestions que estic desenvolupant ara. Com ja he comentat, la recerca encara és una mica incipient, per tant, no puc arribar a dir-te ara mateix
ben bé tot el que si he trobat o no he trobat, evidentment encara no he trobat, no he trobat el que em demanes, però sí que la idea és explorar totes les, tots els àmbits on que em puguin remetre aquests contactes. Gràcies. Bueno, moltes gràcies també per la pregunta. I ara, si us sembla bé, farem una pausa d'un quart d'hora, com estava previst, o potser de 10 minuts, però sí, farem una pausa una mica més curta, de 10 minuts. Per tant, si ara són les 5 i 10, doncs ara 5 i 20, ens tornem a veure aquí per a la segona part, que moderarà la doctora Inés García.